Molt bé, doncs molt bon dia. És un plaer i un honor per mi presentar aquesta darrera taula, aquest darrer gran bloc. Recordo a tothom assistent la metodologia de funcionament. Teniu habilitat l'espai de preguntes i respostes. Si feu aquí les vostres preguntes o comentaris, jo com a relatora els aniré preparant per traslladar-los als diferents panelistes. Si poseu que la pregunta o el comentari és per un panelista determinat, perquè ho podeu anar fent mentre les diferents persones van exposant, doncs li adreçarem a aquella persona. Si ho feu en general, se li preguntarà en general. També hi ha el xat, que en principi està pensat perquè els panelistes parlin entre ells, però també anem revisant per si algú posés el xat. Torno a recordar, l'eina que hem pensat per comunicar des del públic als panelistes és l'espai preguntes i respostes. Dit això, vull presentar a les quatre persones que ara mateix us traslladaran la seva bona feina. En Xavier Duran és químic i periodista científic, doctor en Ciències de la Comunicació i va dirigir el programa El Medi Ambient a TV3 des del 99 fins al 2014. Ara és redactor especialitzat en temes científics a la mateixa cadena de TV3 i ha publicat diversos llibres d'assaig i divulgació. En Joan Viles, enginyer industrial, va estudiar a Terrassa, que per cert és la imatge que teniu darrere meu, i es va especialitzar en tecnologia de paper. Després va estudiar a l'Escola de Grenoble i ara mateix és el CEO de LCPP, on ha aplicat els seus coneixements en estalvis energètics i energies renovables. Des del 2008 fins al 2013 és professor de tecnologia de paper en un màster a la Universitat de Girona i fa contingut sobre l'energia de demà. Escriu articles setmanals al Diari de Girona, participa en nombrosos debats, és una persona molt activa i té un llibre de La crisi de la trinxera sobre les raons profundes de la crisi mundial i l'espanyola en concret. Forma part de la Comissió d'Energia del PIMEC des del 2005, des de la qual n'és president des del 2016. I té el llibre que està a punt d'aparèixer, Economia del canvi climàtic. N'estarem pendents, Joan. La Sílvia Invers és enginyera industrial per la Universitat Politècnica de Catalunya, amb un màster en energies renovables per la Universitat Camilo José Cela. És també consultora energètica i actualment es dedica a l'assessorament a l'Ajuntament en la implementació d'estratègies energètiques en pobresa energètica i en com reduir els consums energètics a tots aquells comerços i ciutadania en general. El seu objectiu principal actualment és fer arribar a la ciutadania el missatge del canvi de model de vida per frenar els efectes del canvi climàtic, ajudar a minimitzar la seva despesa energètica i democratitzar el sistema energètic en un futur immediat. El Jordi Almariachet, que ha estat molt prudent en la seva presentació, és enginyer en electrònica industrial i automàtica i màster en enginyeria micro i nanoelectrònica. És vocal de la Societat Catalana de Tecnologia i membre d'una entitat que no sóc capaç de reproduir més enllà de l'acrònim, que és CDFOB. És membre també d'Skillnet. És professor associat a la Universitat Politècnica de Catalunya i també professor d'institut. Dic que ha estat prudent perquè només ens ha donat les dades acadèmiques, però us puc dir que és un professional molt compromès amb tot l'àmbit d'apropar a la ciutadania en general, sobretot al públic jove, als estudiants joves, aquells aspectes més destacats per aconseguir que la tecnologia sigui molt més eficient i eficaç. Dit això, endavant, Xavier. Bé, molt bon dia a tothom, moltes gràcies per convidar-me. Em sap greu no haver pogut estar els dos dies escoltant les intervencions, que han estat totes molt interessants, però com que deuen estar gravades ja es podrem recuperar. La meva intervenció, l'anàlisi dels mitjans de comunicació, es podia fer des de molts punts de vista. Podia analitzar com tracten el tema de l'energia, agafar els últims mesos quins temes més destacats han sorgit, pensar com s'haurien de tractar. Jo m'he decidit per donar unes quantes idees bàsiques que espero que siguin útils. Moltes d'aquestes idees que a mi em semblen rellevants doncs, per la majoria dels que esteu aquí en aquestes jornades doncs, semblaran obvietats, però hem de pensar que si parlem per la majoria del públic, doncs no són tan òbvies aquestes coses que per nosaltres són ben lògiques i naturals per la majoria de la gent, la majoria dels ciutadans. D'altra banda, també hem d'explicar algunes veritats incòmodes, o sigui que de tant en tant doncs, hem de dir coses que a la gent no li agrada sentir, però que són d'aquesta manera. També hem de pensar una cosa, partint després
d'escoltar l'excel·lent intervenció de la Sílvia Zurita, hem de pensar d'on sortim, d'on partim. Sí, els mitjans de comunicació han d'anar omplint forats perquè la gent doncs, deixa els estudis, acaba els estudis i tot que molts es van formant contínuament, doncs la ciència i la tecnologia evolucionen, els problemes ambientals van sorgint i evolucionant també i, per tant, no només hem d'informar, sinó també d'intentar formar i aportar criteris. Però és que, a més, com ha dit la Sílvia, ens trobem que la ciència i la tecnologia, doncs, a partir de certa edat, ja no tenen espai en el sistema educatiu i, anteriorment, en molts casos, en tenen molt poc. És a dir, que tenim un greu problema de formació científica dels ciutadans en les seves etapes bàsiques d'aprenentatge i, dit sigui de passada, el que apareix sovint als mitjans és que les humanitats, la llengua i la literatura són les que estan discriminades. Hauríem de mirar per què aquesta idea va apareixent i sembla tan assumida i, en canvi, no s'explica les poques hores o les zero hores que es dediquen a ciència i tecnologia en diversos estudis. Val. Llavors, bé, jo crec que hem de comunicar amb energia, és a dir, ser enèrgics a l'hora de comunicar els problemes i les opcions que hi ha amb l'energia i per això hem de partir d'algunes coses bàsiques que jo crec que la primera és aquesta, que el tema de l'energia, els temes ambientals, els temes tecnològics en general tenen tres potes, social, ambiental i econòmica. Si només mirem els problemes socials i ambientals, podem aconseguir una societat suportable. Si mirem els socials i econòmics, seria una societat equitativa o justa. I si ajuntem economia i medi ambient, seria una societat viable. Però perquè sigui una societat realment sostenible i justa, doncs han de ser considerar aquestes tres potes social, ambiental i econòmica. I això en el camp de l'energia no ho podem obviar, perquè hi ha solucions ambientalment desitjables, econòmicament inviables i fins i tot socialment potser injustes i, per tant, hem de tenir en compte les tres coses. També hi ha la idea que economia i medi ambient van en direccions diferents i, per tant, que el que va bé per un no va bé per l'altre i a l'inrevés. Això també és una idea que hem de rebutjar i fer veure que són dos potes d'una mateixa idea de societat sostenible. Aleshores, sobre la conscienciació sobre l'emergència climàtica, que no deixa de ser una visió molt més àmplia que la de l'energia, però on l'energia té un paper essencial, bàsic, sobre la conscienciació, clar que és important, però és que jo crec que ja ho hem anat fent i que qui cal conscienciar no només són els ciutadans, sinó sobretot els que decideixen. Jo us recomano d'aquests 2-30 minuts, si no els heu vist, que es van emetre recentment sobre emergència climàtica. Un és l'ultimàtum del mar i l'altre el crit de la terra. Els podeu trobar els tres a la carta i veureu que s'expliquen coses que haurien de posar els pèls de punta i que també hi surten molts científics que diuen doncs, que ells han aportat idees i diagnòstics i que no se'ls ha fet cas, sempre s'ha posposat. Per tant, una conclusió seria hem de conscienciar els ciutadans, però és que hem de seguir intentant conscienciar els que decideixen, que al final són els que faran una política o una altra. I aquí els mitjans de comunicació, doncs clar, fem el que podem i també doncs, hi ha plantejaments diferents i seria interessant que algun dia doncs, vinguessin aquí els responsables que trien les informacions que surten o no surten, quines prioritats hi ha i expliquessin la seva visió sobre aquests temes ambientals. No hem de sortir sempre els periodistes científics. I pensem doncs, que quan es venen menys cotxes, això que ambientalment podria ser una bona notícia, es pinta com econòmicament un desastre. I és cert que en depenen molts llocs de treball directes i indirectes, però hem de parlar de la mobilitat en general. Aleshores, la primera obvietat és tota activitat consumeix energia. Això és una obvietat per nosaltres, evidentment. Per la gent no tot és tan obvi. I com que tot consumeix energia, també hem de mirar quina incidència té qualsevol activitat que fem, fins i tot el teletreball, que evita doncs, consumir energia
per traslladar-nos, doncs, augmenta el consum d'energia amb les connexions, no? Però hi ha coses preferibles unes altres, però hem de pensar. I com que estem acostumats a pensar en l'energia en molts àmbits que potser són la indústria, el transport, etc., hem de pensar en àmbits més amplis, com per exemple l'alimentació. Fins a un 30% de les emissions globals de gasos d'efecte hivernacle es deuen al sector de l'alimentació. Quines activitats o fets? Doncs la tassada de terres i la desforestació, que contribueix molt, la producció de fertilitzants i agroquímics, la fermentació dels remugants, les emissions dels camps d'arròs, els fems de bestiar i l'ús de combustibles fòssils en producció i transport. Clar, sovint, quan pensem en estalviar energia, no pensem en l'alimentació. Però, clar, com que tots ens hem d'alimentar i de la manera més equilibrada possible, és un sector bàsic. Aleshores, hi ha solucions, perquè sempre hem de pensar en els problemes, però que ara la gent pensa en solucions. Llavors, podríem passar una dieta abundant en vegetals en quantitat moderada de làctics, ous i peix i una mica de carn, depenent dels casos, perquè no a totes les societats ni a totes les persones convé la mateixa dieta, però sí de mitjana. Un consum calòric ajustat a unes 2.100 calories per càpita, que en molts països no s'arriba ni de bon tros, que el rendiment de les collites sigui un 50% superior, això implica doncs, la gestió, la tecnologia, etc. Reducció del 50% en pèrdua i malbaratament alimentari, que això seria molt important i ja depèn molt més dels ciutadans en general, però també de la indústria alimentària i la distribució, i disminució d'un 40% de les emissions per unitat d'aliment. És a dir, hi ha coses que depenen del desenvolupament científic i tecnològic, de les decisions que prengui la indústria, de la normativa i també dels ciutadans. Aleshores, passem a altres activitats que consumeixen energia i, per tant, produeixen emissions i que sovint no hi pensem. Si cada adult del Regne Unit envies un gràcies diari menys per correu electrònic, s'emetrien 16 tones menys de gasos d'efecte hivernacle cada any. És a dir, que això que estem acostumats per cortesia, a dir sí, ja ho he rebut, sí, gràcies, sí, demà responc, etc., tot això suma milers i milers i milers de correus electrònics. I cada correu electrònic, evidentment, també significa una despesa energètica, que pot ser molt petita, però multiplicat per milers o per milions de correus electrònics, doncs acaba sent un consum i unes emissions importants. I això moltes vegades la gent no hi pensa. Per tant, són exemples que van bé de posar sobre la taula. Un altre tema, el núvol, el famós núvol. Com que li diem núvol, la gent es pensa que són dades i programes que viatgen per l'aire i que quan algú el reclama, doncs baixen a l'ordinador, el dispositiu que sigui. Evidentment, el que diem núvol són uns centres de dades immensos, potentíssims, que tenen un gran consum energètic. Per tant, també hem de ser conscients que sempre que naveguem per internet, sempre que ens baixem coses o les enviem, les distribuïm, ara amb l'internet de les coses hi ha un consum energètic important. I això no vol dir que haguem de reduir molt l'activitat, però sí explicar que encara que no ho veiem, no deixa de ser un consum energètic i que segons d'on vingui aquesta energia l'impacte és més gran o més petit. Una altra cosa, el Bitcoin. Com que és una moneda virtual, que sembla que no es veu, podem pensar doncs, que el cost energètic és menor que el d'emetre paper moneda o fins i tot de servir targetes de crèdit i que això doncs, és una solució ideal per reduir la despesa energètica. Un dels problemes que té és que, clar, ha de ser un sistema molt ben controlat on es puguin fer transaccions de manera doncs, privada, però que es comprovi que realment surten d'un lloc i arriben a un altre i estan perfectament encriptades, etc. Això què significa? Doncs que hi ha moltíssims informàtics que contínuament fan les comprovacions i desenvolupen programes perquè es controli tot aquest viatge que fan els bitcoins i que, per tant, això és un consum energètic molt important. Tan important que aquí veiem unes comparacions, tot i que els càlculs doncs, es poden fer de manera diferent i, per tant, segons a qui mirem serà un o l'altre, fixem-nos que, segons DigiEconomist, el consum dels bitcoins, de tot l'ús que es fa dels bitcoins, és superior a tota l'energia que gasta l'electricitat que gasta Colòmbia o Bangladesh.
I si fem cas de l'Agència Internacional de l'Energia, és una mica menys, però superior a Nigèria i Uruguai. També surt tot el gaming, l'activitat del gaming a Califòrnia, no? Clar, això és molt important perquè s'està dient si les monedes virtuals són el futur i el Bitcoin encara representa menys d'un 1% de totes les transaccions econòmiques que es fan al món, no? Per tant, pensem, si s'estén l'ús de monedes virtuals, què pot passar en tot aquest consum energètic? Hi ha una obvietat que pot ser per alguns una mica incòmoda, però és que totes les fonts d'energia emeten. És a dir, aquí tenim l'eòlica, el carbó, petroli, gas natural, nuclear, etc. Totes emeten. És com allò que diem, el cotxe elèctric no emet. Bé, el cotxe elèctric no emet en el lloc on està circulant, però sí que hi ha unes emissions més grans o més petites, ja no en la seva producció i la producció de les bateries, sinó en què l'energia elèctrica prové d'alguna font, no? Que pot ser fòssil o no fòssil. Aleshores, hem de pensar que quan es diu la nuclear no emet, és fals. La nuclear emet perquè s'obté un combustible, es porta a un lloc, s'han estat X anys construint unes centrals nuclears que mentre no produeixen van provocant consum energètic i de materials i emissions. La eòlica emet perquè s'han de fabricar les pales i transportar-les, la solar igualment, etc. És a dir, totes les fonts d'energia emeten. Per què? Doncs perquè hi ha l'avaluació del cicle de vida, que té en compte no només amb les fonts energètiques, sinó amb qualsevol producte, l'extracció dels materials, la producció, l'ús i el consum, que quan acaba la vida útil es produeix un residu que s'ha de recollir, s'ha de gestionar, s'ha de tractar, que es pot reciclar i reutilitzar, però moltes vegades va a un abocador. Per tant, tot això significa consum d'energia i emissions. Ara bé, com va dir Orwell en la seva faula, tots els animals són iguals, però alguns són més iguals que d'altres. Aleshores, també hem d'acceptar que totes les fonts energètiques emeten, però algunes emeten molt més que d'altres. Aquí en aquest quadre, que segons com busqueu, doncs, hi haurà unes mesures una mica diferents, però crec que sobre per tenir l'orientació, una idea, doncs ja va molt bé. Aquí veiem el carbó, petroli i gas natural, són combustibles fòssils que, evidentment, tenen el màxim d'emissions respecte a l'electricitat que produeixen. Després en tenim dates aquí, biomassa, fotovoltaica, eòlica, etc. I aquí la nuclear, no? Clar, això algú donarà unes dades diferents, però jo crec que bàsicament mostra que els fòssils consumeixen molt i que de les altres, per exemple, el nuclear, tot i el que es diu, consumeix, també produeix més emissions que d'altres fonts d'energia. A més, hem de pensar que si, tal com diuen alguns, les nuclears són una de les solucions a l'emergència climàtica, cosa que té present altres problemes, en el camp energètic, doncs pensem quantes centrals nuclears caldrien a tot el món perquè tingués una incidència clara, quants anys trigarien a construir-se i a posar-se en marxa i quines emissions produiria també el seu funcionament després. És a dir, que tot produeix. I a més, també sobre les subvencions a les energies renovables, que també sovint se'n parla, de que reben unes primes que no són adequades i desvirtuen el mercat, doncs bé, aquí hi ha aquest article de Forbes, de fa més d'un any i mig, que és un estudi del Fons Monetari Internacional, per tant, no és d'una organització ecologista, i Forbes no és una revista d'aquestes d'esquerra alternativa, on explica que els Estats Units donen 10 vegades més diners en subsidis, en ajuts als combustibles fòssils que en educació. Això són ajuts des de fiscal, tractament d'impostos, de crèdits tous, etc., d'ajuts directes o contribucions a la recerca de combustibles fòssils, al transport, per no dir doncs, les lleis que els puguin afavorir, i també tot allò que significa protegir els llocs on es produeixen i els vehicles, com ara petrolers, que distribueixen pel món aquests combustibles fòssils i que, com sabem, doncs, algunes parts del món doncs, tenen conflictes i, per tant, han d'intervenir
unes forces de seguretat que també signifiquen un ajut directe en aquests combustibles fòssils. Què podem fer amb l'energia? Doncs clar, sovint es parla de si hem de produir tanta energia perquè en consumim X i a més en consumirem més, doncs hem de mirar com la produïm. Bé, però hi ha una altra cosa que es diu eficiència, que és a dir, que obtenir el mateix gastant menys energia, i amb això s'incideix molt poc, per exemple, l'aïllament dels edificis, etc. Per què no parlem tant d'això, d'eficiència, de com podem estalviar i consumir menys? Doncs també és una manera de dir que no cal potser obtenir tanta energia com alguns calculen i mirar d'on surt, sinó també és mirar, més aviat mirar, quanta energia realment necessitem, com ens en podem sortir doncs, amb menys consum energètic. Això és eficiència. I això no significa, sobretot, no significa viure pitjor, perquè si a la gent li entra la idea de que ha de fer uns grans sacrificis, moltes comoditats i seguretat en molts àmbits, perquè hem d'estalviar i hem d'emetre menys, etc. Viurem molt pitjor, doncs aquesta idea, evidentment, no ajuda que la gent prengui aquestes decisions. No? Aleshores, hem de fer veure que es pot consumir menys obtenint els mateixos resultats i, per tant, no hem de viure pitjor. Però hi ha maneres de fer que són, per exemple, passives. No cal sempre tenir l'aire condicionat molt potent a l'estiu, sinó que hi ha altres maneres de que ens arribi menys escalfor i, per tant, no gastem electricitat i, en canvi, tampoc passem calor dins dels edificis o racionalitzar una mica la calefacció, tot això, la mobilitat, etc. Hem de donar la idea de que podem viure també molt bé sense gastar tant. I quins incentius podem donar a la gent? Clar, podem donar incentius econòmics, dient vostè estalviarà, incentius morals, és a dir, és una obligació ètica perquè la societat no pot seguir per aquí on va, o incentius pràctics, doncs, a dir, aquesta solució que gasta menys resulta que és molt més còmoda i senzilla i, per tant, a vostè li anirà millor aquesta instal·lació que no pas aquesta altra que més gasta més. Clar, això depèn de a qui parlem, perquè es va fer una prova a Holanda que eren treballadors d'una organització ambiental, per tant, potser ja estaven una mica orientats. I es va veure que els que se'ls oferia un incentiu econòmic, l'efecte d'estalvi energètic no era tan gran com en els que se'ls parlava d'incentius morals. És a dir, que la gent preferia actuar perquè era una necessitat ètica que no pas perquè estalvies diners. Clar, això també pot ser que els incentius econòmics no fossin suficients, que aquella gent estigués molt conscienciada. Crec que hem de combinar tots aquests incentius perquè els econòmics, en principi, deuen anar bé a tothom, però també hem de veure que no és només una qüestió econòmica, sinó també moral, i que tot això també té un impacte pràctic que ens pot anar molt bé a tots. També cal veure que la comunicació ha d'anar en dos sentits, és a dir, no hem de fer classes magistrals als ciutadans perquè nosaltres sabem molt bé què convé, sinó que els hem d'explicar aquestes veritats i aquestes obvietats, però també hem d'escoltar, hem de dialogar amb ells, o sigui, intentar comprendre per què actuen com actuen i per què no actuen diferent o quina visió tenen, perquè això pot modificar el nostre discurs, pot ajudar a desfer dubtes, pot fer que les idees prèvies que té molta gent doncs, els puguem modificar i, per tant, això, escoltar també ajuda a saber si té impacte o no i quin impacte té fins a on el discurs que estem fent sobre el canvi del paradigma energètic. També hem d'admetre incerteses, perquè hi ha coses que no són tan clares, no les sabem, però la gent, clar, si comencem amb molts matisos i incerteses, al final dirà, bé, aquests no saben res. No, no podem donar el mateix pes a totes i hem de dosificar a veure quines incerteses. Clar que no sabem quin efecte tindrà el canvi climàtic, l'Empordà, el març del 2032, però sí que tenim una idea de com
anirà el canvi climàtic a la Mediterrània els propers anys. No? Per tant, hem d'admetre incerteses i coses que no sabem, però també les hem de situar en context i ens hem de basar sempre en evidències científiques. És a dir, hi ha dades, hi ha coses opinables, hi ha dades incontrovertibles, hi ha estudis diferents, però que en divergeixen en algunes coses que no són les que destaquen alguns. Per tant, hem d'anar amb la base de la ciència, admetre allò que se sap i el que no se sap i escoltar a la gent. I en tot això, bé, són unes idees més o menys pràctiques que suposo que us semblaran molt generals i que espero que, no sé, que ajudin una mica, tot i que segur que coincideix amb tot el que pensàveu vosaltres, però l'objectiu doncs, és que la gent comprengui que el model energètic ha de canviar i explicar-li cap a on ha d'anar. I encara que això sigui potser pensar que estem una mica als núvols per ser una situació ideal, doncs jo crec que els núvols, i no només el núvol d'internet, de vegades també poden arribar algunes solucions. Moltes gràcies. Fantàstic, Xavier. Perquè a més no m'has obligat a avisar-te de el temps que t'acaba. Per tant, t'agraeixo molt que hagis controlat el temps. Comença ara, per tant, el temps de debat. No tenim cap pregunta, encara la gent pregunta sobre el tema dels estudis, però sí que hi ha una pregunta. Mira, el grau d'emissions de les nuclears diu que depèn de la riquesa del mineral d'urani a partir del qual s'ha fabricat el combustible. Per de sota d'una determinada riquesa, pot emetre tant a homes com a una central de cicle combinat que cremi gas. Podries, si us plau, aportar alguna cosa a aquest comentari que ens han fet? Bé, jo, com que no sóc expert en tecnologia, aquí en aquestes jornades hi ha altres persones que ho poden explicar molt millor, no? En Joaquim Coromines mateix o en Pep Puig. Però jo el que volia ressaltar, perquè clar, jo parlo de mitjans de comunicació, el que volia ressaltar és que la idea aquesta que surt de tant en tant de que les nuclears no emeten, doncs no és certa. Fins i tot les renovables emeten. Aleshores, clar que hi ha variacions segons com facis la central, de quina generació és, quin tipus de combustible utilitzes, d'on ve, però el cas és que no podem dir de cap font energètica no emet gens, perquè a més fins i tot els aerogeneradors i les plaques fotovoltaiques tenen un cicle de vida, després s'han de recollir, tractar els residus, etc. Aleshores, i renovar. Per tant, aquesta era la idea bàsica i, evidentment, segons com es faci la instal·lació, amb quins materials i si necessita o no aportació de combustible, doncs això serà diferent. En realitat, la pregunta, que era més aviat un comentari, ens la feia justament en Pep Puig. Jo sospito que el que volia era donar-te peu a que fessis aquest comentari enriquidor que acabes de fer. Per tant, moltes gràcies. Sí que tenim una pregunta d'algú que diu que com se sap que hi ha canvi climàtic si els períodes de retorn són en clima de més de 500 anys? Bé, això també se sap precisament per evidències científiques perquè, en primer lloc, hi ha molts estudis des de fa molts anys que intenten analitzar com era el clima en determinades èpoques i relacionar-ho doncs, amb la concentració de diòxid de carboni a l'atmosfera. És a dir, que tenim moltes evidències de canvis climàtics que són en períodes molt menors de 500 anys. Una altra evidència que tenim és que en els últims anys està canviant molt més de pressa. El que passa és que sovint l'IPCC, per exemple, doncs, dona tants matisos. Jo recordo que als anys 90 deia el balanç de les proves sembla indicar que hi ha una incidència humana. Clar, en tants matisos la gent acaba dient bé, doncs això no és segur, per tant no fem res, cosa que en altres àmbits no dirien. Això se sap per moltes anàlisis, hi ha moltes corbes sobre l'evolució de la temperatura mitjana i també de la incidència d'alguns episodis extrems que ens donen idea de que
en els últims 30 anys hi ha hagut bastants canvis. D'altra banda, també som molts els que pensem que parlar de canvi climàtic pot donar una idea de que, bé, com que la història de la Terra, el clima, sempre ha anat canviant, doncs bé, mira, canviarà i alguns els anirà bé i d'altres no. Bé, jo crec que per això parlem d'emergència climàtica o de crisi climàtica, no? És una emergència climàtica perquè el planeta tant li fa el clima que hi hagi. El planeta seguirà sent una roca més o menys complicada que gira al voltant del Sol. El que ens interessa és la societat que hem construït i, per tant, estem en emergència climàtica no perquè la Terra perilli, sinó perquè perilla la nostra societat i, per tant, hi hem d'incidir. I sobre això crec que hi ha prou dades i els models climàtics doncs, cada vegada són més acurats i, evidentment, el clima de la Terra va canviant, però també hi tenim una incidència clara, com crec que és obvi, des de fa uns 2 segles i mig. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. No, jo, no perdó, volia apuntar tot, una cosa, només que s'ha dit abans, bueno, de l'ensenyament a primària. Primer, jo crec que és molt important això de l'educació, que el que ha explicat la Sílvia, doncs, corri i que intentem contrarrestar aquesta idea de que tot és ciència i coses aplicades a l'ensenyament i s'obliden les humanitats, la literatura, la filosofia. Clar, com que els de lletres són els que escriuen, potser la idea aquesta es va escampant. Amb el que ha dit la Sílvia jo crec que és prou important. I després a primària és cert que la majoria de persones que estudien magisteri doncs, són més aviat de socials, de llengües, i els que els hi agrada la ciència ja són minoria. Els que tenen bona formació de ciències és una minoria encara més petita. Per tant, jo crec que també és un problema important que caldria anar analitzant i que les autoritats educatives també ens haurien d'explicar què pensen fer al respecte perquè això pugui anar canviant. Mira, ens fan una última pregunta abans de donar pas al Joan Vila, que ens comenten que TV3 va emetre als anys 90 un documental titulat After the Warming, que estava doblat al català, que es va emetre en 2 capítols d'una hora de durada. Saps si és encara disponible? Jo això no ho sé, però es pot preguntar. Ho podries esbrinar i ens ho faries saber i ho penjaríem si amb les conclusions? El títol exacte... After the Warming. Mm-hmm. Jo ara t'ho puc copiar en el xat en un missatge privat perquè sí, ho tinguis. No, ja està. After the Warming, que es va fer en 2 capítols doblat en català. Si poguessis sí, no aconseguir-nos el link, ho podríem afegir a les conclusions del Congrés. Sí, sí. A veure, de sèrie en algun lloc deu estar. Una altra es cosa és... Després de l'escalfament. I que tingui drets, no? Però això bueno. Jo demanaré i a veure què... No, després ja són les habilitats pirates de cadascú, que aquí no hi entrem. No, això no. T'agrairíem... També consumeixen si energia. T'agrairíem, si us plau, si et quedessis al debat, si tens disponibilitat de quedar-te al debat. Sí. D'acord? No, doncs moltíssimes gràcies. Ara demanarem doncs, que et retiris, que tancaràs la pantalla i que, si us plau, en Joan Vila, és el teu torn. Pots compartir la pantalla si tens alguna presentació, activa el teu micro. A veure, jo us vull parlar de l'energia des del costat de la PIME. Sí que sabeu que... En el món de les energies renovables doncs, hi ha hagut pimes que han intentat posar parcs solars o parcs eòlics i que hem tingut problemes, continuem tenint problemes, com ahir van explicar en Manel Romero i en Jaume Morrón. Nosaltres sabeu que estem promovent un parc fotovoltaic de 3 megawatts i hem tingut problemes perquè se'ns aprovi. Finalment s'ha desencallat i aquest any doncs, l'estarem executant. Però jo no volia parlar d'això, perquè em sembla que se n'ha parlat suficientment, sinó de com ho farem perquè les pimes doncs, facin aquesta transició energètica, que no és fàcil. Com tampoc ho és que ho facin el món residencial i el món domèstic. Abans de continuar, perquè em sembla que no s'ha visualitzat prou amb les ponències que hi ha hagut en aquest congrés, us vull posar 2 corbes perquè veieu el salt que hem d'arribar a fer la societat. Aquesta primera és el salt que hem de fer en el consum global de matèries primeres. I aquesta també va lligada amb el salt que hem de fer disminuint el CO2. Les dues van lligades. I la importància d'aquestes 2 corbes és que
ens diu que si només passem tota l'energia que consumim a renovable, tampoc haurem resolt el problema, perquè tenim un segon problema, que és que consumim un excés de recursos totals. Per tant, les dues feines s'han de fer. És a dir, s'ha de reduir el consum de recursos i s'ha de reduir, paral·lelament, el CO2 emès, no? I això, doncs, si veieu lo lluny que estem d'on hem d'arribar, doncs fa que es vegi com tota una revolució cultural, eh? No només energètica, sinó que és molt més important i és cultural. Fins avui, el mapa d'Espanya doncs, tenia aquesta, si el miràvem des del punt de vista elèctric, tenia aquesta figura, és a dir, Madrid, un gran embornal, continuo sento, i és embornal no només d'energia, sinó és embornal de tot, i s'alimentava doncs, de Galícia i d'Extremadura i de Castella i Lleó i d'Astúries, i Catalunya, doncs, que té un altre embornal, que és Barcelona, però que tenia, diríem, una producció pròpia, que són les Terres de l'Ebre i una mica el Pirineu. No? Això és la foto que hem arribat fins ara. I ara us posaré la foto que Red Eléctrica ha previst per Catalunya. És a dir, Red Eléctrica no es creu que nosaltres a Catalunya farem ni parcs fotovoltaics ni parcs eòlics. No s'ho creu. I com que no s'ho creu, doncs comença a pensar en com resoldrà els nodes per fer-nos arribar, diríem, l'electricitat a Catalunya. Que ja us avanço que quasi bé és missió impossible, eh? Perquè amb un consum l'any 2050 de 104 terawatts hora, això implica doncs, una potència puntual de consum en períodes punta entre 20 i 30 gigawatts i amb una connexió que tenim amb Espanya de 10 gigawatts, doncs no sé com ho farem per doblar aquesta connexió, la veritat. Em sembla missió impossible. Per tant, diríem, cada vegada doncs, esdevé més clar que no hi ha cap més solució que fer l'energia renovable propera al consum. Bé sigui amb autoconsum, bé sigui amb parcs propers al territori on hi ha el màxim consum. I de Catalunya doncs, hi ha dues àrees de gran consum. Una és evident que és Barcelona, però l'altra és les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre, amb tota la seva indústria petroquímica que s'haurà de reconvertir a renovable i hidrogen, doncs continua sent un gran consumidor energètic. I això ho hem de tenir clar per no caure en aquella frase que va dir en Jaume Morrón ahir d'anar a un infantilisme energètic dient coses que no toquen la realitat. La realitat és complexa i el món de l'energia encara ho és més, eh? I d'això va una mica aquest congrés, per intentar donar pistes de com s'ha de poder resoldre aquest problema. Bé, per tant, l'electrificació de Catalunya, que molta gent es pensa que és l'electrificació del consum domèstic d'electricitat, no és això. És a dir, haurem d'electrificar, bé sigui a través de l'hidrogen, bé sigui directament amb electricitat, haurem d'electrificar la mobilitat, però també haurem d'electrificar el consum calòric de les empreses. I això no és una cosa petita, és una cosa molt gran. I això fa que si posem totes aquestes dades ben ordenades, doncs veurem de que realment les necessitats que tindrem d'energies renovables són astronòmiques. Molta gent diu que proposa que només es resolgui aquesta situació amb energia fotovoltaica als teulats. Nosaltres hem calculat què podríem posar amb els teulats que hi ha disponibles a Catalunya, amb la superfície que hi ha disponible i els que estan correctament orientats i amb disponibilitat de fer-ho, i la xifra doncs, surt de 8 gigawatts. Però és que això és molt poca cosa sobre la xifra total que haurem de tenir. Perquè l'altre problema que hi ha és que una cosa és la xifra que consumim en un moment determinat i l'altra cosa és tota l'energia que hem de generar per les hores que no tenim el recurs renovable, que l'haurem d'emmagatzemar d'una manera o una altra. Per tant, la xifra que hi ha de generació és astronòmica i passa a ser, diríem, pel 2050, 27 gigawatts fotovoltaics a terra,
4 gigawatts eòlics marins i 10 gigawatts eòlics terrestres. Tot això no és fàcil i molt, encara és menys fàcil emmagatzemar i donar continuïtat al subministrament elèctric d'aquesta generació. Però és un camí que s'ha de fer, perquè no n'hi ha un altre. Juntament amb el que hem dit abans de disminució de consum de béns, de consums de béns en general. Per tant, aquesta revolució que hem de fer consumim menys productes i serveis, doncs no només serà tecnològica, sinó que també ha de ser conductual, és a dir, modificant la cultura que tenim de viure. Evidentment, diríem, haurem de potenciar molt més els productes de menys emissions sobre els que tenen més. Això via publicitat, via taxació de CO2, via reformes fiscals diferents. Haurem de reciclar el 80% de tots els materials. Us recordo que el plàstic només l'estem reciclant en un 20-25%. El paper i el vidre ja estem amb aquestes xifres, però hi ha tot a fer amb el plàstic. S'ha citat aquí abans de que haurem de menjar menys carn de vacú i haurem de menjar més dietes vegetarianes. Haurem de canviar les formes de viatjar en avions. Jo explico sempre de que haurem de fer un retorn als anys 70. Als anys 70 agafàvem l'avió quan era extremadament necessari, però no anàvem a fer un cafè a París perquè ens havia vingut bé anar a fer el cafè a París. I això haurà de retornar en aquí. S'haurà de fer moltes més coses, com, per exemple, prohibir l'obsolescència programada i una feina, una tasca difícil, que és la de transformar els habitatges en habitatges amb més confort energètic i també, i lligat a això, i que és una mica el que us vull presentar, haurem de fer el mateix amb les pimes, és a dir, tant amb les botigues, amb els comerços, com amb els petits tallers i com amb els hotels, també. I això em porta a explicar-vos un programa que s'ha engegat a Olot, que és un programa pilot i que és un programa que forma part d'un altre programa més important, que és l'Europeis, un programa europeu basat en un altre programa que va engegar el 2008 a Califòrnia, que es diu PACE. I aquest programa el que intenta, doncs, és facilitar que els habitatges puguin fer la reconversió energètica. I com es fa? Sobretot, i que és molt important, és acompanyar el propietari de l'habitatge, acompanyar-lo, primer, en fer l'anàlisi del que ha de fer i en fer, doncs, un projecte i treure un pressupost, però és igualment important que se li digui: aquí tens aquesta sèrie de professionals que nosaltres els tenim avaluats com a gent sèria i que gent que coneix i, per tant, doncs, que poden executar l'obra. El programa també ajuda a trobar finançament, bé sigui, si no s'hi arriba, doncs, a través d'alguna subvenció que es pot vehicular. El programa PACE d'Estats Units era molt més agosarat i aquí encara no hi som perquè hi ha problemes de tipus legals per poder-ho fer, però esperem de que poder saltar aquests problemes legals per arribar-hi. Però, en qualsevol cas, diríem, l'equip que acompanya el propietari de l'habitatge, doncs, l'ajuda a trobar un finançament correcte. Penseu que la filosofia d'aquests programes, i que serà igual la que haurem de tenir per les pimes, és que el retorn de la inversió s'ha de poder fer, és a dir, el finançament s'ha de poder retornar amb l'estalvi que es generi de l'actuació. Per tant, això ens porta a que aquest finançament, doncs, ha de ser llarg, ha de ser llarg, que vol dir 15 i 20 anys. I avui dia no tenim figures financeres per 20 anys de 20.000 euros, per dir alguna cosa, no? I això es fa difícil. Això es fa difícil perquè hauria de ser una figura financera basada en una hipoteca i no es farà una hipoteca per 20.000 euros sobre un habitatge, doncs, que té un valor de 200 o 300.000 euros. I això, doncs, fa que s'hagin de buscar solucions financeres
diríem, complexes. Eh? I al final, doncs, el que ha de fer l'equip és, una vegada s'ha acabat l'obra, doncs, avaluar de com ha anat l'obra, avaluar realment si l'expectativa que hi havia d'estalvi és la correcta i, per tant, doncs, donar d'alta l'obra. No? També hi ha l'acompanyament administratiu, diguem, tant per la llicència d'obres com per cercar doncs, subvencions a l'administració. Però a mi em sembla que aquesta solució de la Domus, que és una solució que arrenca d'Olot i vol estendre's per Catalunya com a taca d'oli, és a dir, ara ja està passant d'Olot a la Garrotxa i després doncs, es pretén que això passi a Osona, al Pla de l'Estany i a l'Alt Empordà, i així doncs, anar fent taca d'oli per tot Catalunya, a mi em sembla que és una solució perfecta per resoldre el problema de la transició energètica a Catalunya. I ara, si posem això a pimes, la solució doncs, es fa més complexa. Eh? Es fa més complexa, entre altres coses, perquè una pime no se li dona la vida que se li dona a un habitatge. Eh? Una pime doncs, se la suposa doncs, amb una vida molt més curta que no pas un habitatge. I això fa que tot sigui una mica més difícil de resoldre. Però s'ha d'anar per aquí. Eh? És a dir, hem d'anar cercant les solucions, tant financeres com administratives, per permetre que les pimes doncs, facin aquest mateix camí que està començant la Domus amb els habitatges. I hem de fer exactament el mateix. És a dir, estimar la reforma, elaborar un pressupost, cercar un finançament, triar els professionals i fer, al final, una evolució de l'obra i veure si realment l'estalvi energètic doncs, compensa el cost del finançament. I això, que és una còpia d'una pàgina del PACE de Califòrnia, és per mostrar que ells, quan van començar amb aquest programa PACE, només el van pensar primer en habitatges, en residencial, però ràpidament van veure que havien de fer un salt més, i és el CPACE, el comercial, que agafa doncs, diríem, tot tipus de pimes, des d'oficines, botigues i hotels i a tallers, no? I realment van començar, és aquí on això es va... van començar a entrar, doncs, els teulats fotovoltaics, petits aerogeneradors en àrees de vent, i, evidentment, tota la feina d'eficiència, de millora de l'aïllament, diríem, dels conceptes que són més clàssics en el món de l'estalvi energètic, no? Des de revisió de motors, des de, diríem, reestudi de segons quins processos industrials, tot això es fa més complex. Però el camí ha de ser el mateix. I el camí ha de ser partint de, com el cas de la Domus, partint d'una cosa local per anar s'estenent de forma local i de forma distribuïda a tota la geografia de Catalunya. Aquí us poso un exemple d'un cas que no és petit, 24 milions de dòlars per la reforma d'un edifici que és mixta, és a dir, on hi ha, diríem, botigues, habitatges i un hotel. Per tant, això explica que la fórmula, diríem, pot anar a resoldre problemes que són més complexes, no? Que no pas només una simple botiga o un simple habitatge. No? Aquest cas és realment complex. No? D'alguna manera, ens hauríem de posar tots com a objectiu poder arribar un dia a resoldre casos com aquest. I aquí teniu una mica la taca d'oli que hauríem de començar a fer. És a dir, com que d'alguna manera a la Garrotxa i a Olot en concret, aquest pilot ja funciona i té molt bona acceptació a la ciutat i també, com que d'alguna manera a la Garrotxa doncs, ja s'està conscienciat amb que aquest camí és necessari, és a dir, nosaltres, tots els empresaris de la Garrotxa, treballem per fer una marca que es diu Garrotxa Sostenible, doncs és fàcil engegar aquest programa a la Garrotxa i anar
doncs estaré en el programa amb comarques veïnes a poc a poc fins a arribar al final. I jo em quedaria aquí perquè em penso que el missatge que volia deixar anar doncs és la constitució de Pime Energy com a una acció diríem, dels propers mesos i dels propers anys. Moltíssimes gràcies. Veus, la tecnologia és acollidora, és amable. I encara jo no us he fet la falca comercial, la falca publicitària de feu-vos en socis i socis. Moltíssimes gràcies, Joan. Em tinc una pregunta més. És cert que la Garrotxa, si s'implementa la TE, pot estalviar 2.800 milions d'euros al 2040? No, sí, la pregunta li falten components. Clar, li falta el TE, que no m'atreveixo a interpretar-ho. No, això ho igual, fet sí. Transició energètica. Transició energètica. Sí, sí. 100% renovable. Gràcies, sí. Xavier, gràcies. La pregunta, diríem, ens hauria de dir si contempla que la mobilitat serà tota elèctrica o no. Ens hauria de dir si realment si tota la indústria serà elèctrica o no. I ens hauria de dir, sobretot, l'any. A veure, sí que està clar que tenim un exemple de l'any passat, del 2020, que és meravellós, meravellós. Amb la pandèmia es va enfonsar a zero la importació de petroli, de combustibles. I vam posar a zero el turisme. No sé si sabeu que cada any el balanç comercial d'Espanya és històric, sempre és negatiu en béns comercials i es compensa amb la part positiva del turisme. Doncs aquest any passat, que el turisme va anar gairebé a zero, el turisme internacional va anar gairebé a zero, doncs ens hem trobat de que el balanç comercial no s'ha enfonsat, s'ha mantingut positiu. I què ha passat? Doncs perquè han baixat les importacions de combustibles. És a dir, i fins al punt de que això em porta a dir, a veure si serà que l'entrada de turistes internacionals ens obliga a tenir un mal equilibri amb el balanç comercial per la importació d'energia. No em sembla que vagi per aquí, però ho sabrem amb els propers mesos. Vull dir que sí que si traiem la importació d'energia del sistema, l'economia passa a ser una altra economia, molt més fàcil de gestionar. Per tant, la transició energètica ens facilita tot això, ens treu el primer component que tenim negatiu a l'economia. Uh-huh. Mira, em pregunten i demanaria que responguessis, si us plau, ràpidament, si es contempla el consum burocràtic de tots els projectes de les diferents activitats quan representa la gestió dels diferents projectes, el consum burocràtic. Buf! Buf, no sé què expressar. O sigui, no sé per això t'he dit que responguis breument. Perquè sí, no, que no sé si respondre. Des del punt de vista energètic no en tinc ni idea. El que sí sé és que a Catalunya tenim per un projecte, diríem, per exemple, industrial, necessitem 6 anys per desencallar-lo. 6 anys, un projecte gran. És a dir, tenim un camí urbanístic que és tremendament complicat i frena molts projectes. En aquesta mateixa línia hi ha una pregunta que et demanen si pel disseny i posta en marxa del parc fotovoltaic de LCPP si hi havia més problemes tècnics o burocràtics polítics. Bueno, hi ha hagut de tot. O sigui, evidentment, ara té 6 anys el projecte, per tant, està clar que el primer problema ha sigut polític I burocràtic. Però n'apareixen més de problemes. O sigui, ara, per exemple, en aquest moment tenim un problema financer. O sigui, no és fàcil avui finançar un parc fotovoltaic. I a partir d'aquest moment serà difícil per tothom, per culpa de l'enfonsament de preus del mercat. Per tant, les coses són complexes. Sí. En relació a la pregunta que t'han fet sobre la transició energètica a la Garrotxa, us animo a tothom assistent a anar a buscar a preguntes i respostes a questions and answers, cadascú no sé com ho té, perquè hi ha intervencions que han fet persones assistents que poden donar llum, links sobre la transició energètica, informes de transició, sobre links per les comarques. Per tant, si us plau, us animem a veure-ho. Joan, moltíssimes gràcies. I ara donaríem pas a la tercera panelista del matí, la Sílvia Invers, quan vulguis, si vols compartir pantalla. I, Joan, a tu et veiem en el debat de després. Moltíssimes gràcies. Sí, bon dia. Primerament, donar les gràcies al Congrés per haver-me... si és possible que participi en aquest congrés i, d'altra banda, poder donar aquest missatge, ser altaveu per donar el missatge que fa anys que intento donar.
A veure, primerament, la meva ponència és molt similar justament a la que acaba de fer en Joan Vila l'últim tros. I ja veureu, m'agrada realment que una vegada més es demostri que el Congrés el que té és precisament estableix sinergies entre la ciutadania i els diferents col·lectius i que a partir d'aquí es pot anar junt en una mateixa línia. Bé, ja veureu per què. Mireu, jo d'entrada el que intento fer veure sempre, almenys a nivell professional i a nivell personal, és que ja com per una banda veig que la gent es queixa de que la seva, ja sigui gent del peu del carrer, com pimes, com petits comerços, etc. No? Però que té una despesa energètica elevada, per una banda, i per l'altra té edificis que són xemeneies vivents, i per altra hi ha tot el sistema d'experts i tècnics que volen construir, tiren per construir un nou model energètic. I hi ha una certa dissonància. I en aquest cas, en Joan Vila també ho ha dit, que ens esmercem molt en com serà aquest nou model, però no obstant, no posem en sintonia com minimitzar tota aquesta despesa energètica perquè aquest model sigui d'una manera determinada, sigui el més eficient possible i el menys hiperdimensionat possible. Llavors, vist això, l'objectiu de la meva ponència doncs, és donar una visió de la transició energètica però que sigui propera a la ciutadania. Perquè està clar que el parc d'edificis actuals que hi ha, si no es fa res per ells, que a la vegada és el que provoca majoritàriament la seva despesa energètica de la ciutadania, no podrem aconseguir que entraran en les premisses que marca la Unió Europea. Per tant, jo considero que necessitem la implicació de la ciutadania per aconseguir aquest canvi de model energètic que ha de ser renovable, això ho tenim clar, però democràtic i participatiu, que tampoc està tan clar. Els que anem dissenyant aquest projecte de model, doncs ho tenim claríssim, però sembla ser que hi ha molts pals a les rodes perquè això no es pugui dur a terme o s'impedeixi dur a terme. I crec que també seria interessantíssim que s'esmerci molt l'esforç en aquests termes, de democràtic i participatiu. A veure, d'entrada, què caldria fer? Doncs moltes coses les ha dit el Joan Vila. Implicar la ciutadania, sobretot eficiència energètica i democratització del sistema energètic, jo considero que és l'eix per a aquest canvi. Llavors, com implicar la ciutadania? Doncs bé, formant-la en matèria energètica i, a més, fent-la partícipa d'aquesta generació, distribució i comercialització, que sembla ser que hi ha una eina bastant potent que a veure si pot estar en marxa, el tema de les comunitats energètiques d'energia, que per aquí s'obre una porta, no? Llavors, en què formarem? Doncs formem en despesa energètica necessària del seu habitatge o lloc de treball, en l'ús que fa de l'energia pel manteniment de les condicions d'habitabilitat, tant l'ús del mitjà de transport com el transport pròpiament dit, que això també emet moltes emissions de CO2 i, a més, gasos d'efecte hivernacle i de contaminants que afecten a la salut, amb autoconsum i més opcions per fer-lo partícip d'aquesta generació, distribució i comercialització, informar-la molt en rehabilitació energètica d'edificis i que sigui integral, és a dir, que deixi de ser xemeneies vivents, però, per altra banda, siguin productors de la seva pròpia energia elèctrica. Llavors, avantatges també del que suposa, que la gent no ho parla, però del que suposa triar una comercialitzadora elèctrica 100% renovable, perquè si tothom triéssim una comercialitzadora 100% elèctrica renovable, estaríem obligats a invertir més en renovables i a parar centrals contaminants. I llavors també en avantatges dels aparells que són responsables, o sigui, avantatges de l'eficiència dels aparells que es dediquen a climatitzar i a promoure aigua calenta sanitària. Llavors, per què? Una mica, ja ho he dit abans, no? Però és evident que condiciona el nivell, el model energètic. A més, quatre dades molt ràpides, que els edificis suposen un 30% de l'energia final emprada. Rehabilitar-los, podríem deixar d'emetre 2,6 milions de tones de CO2 i l'ICAEN dona una dada, per exemple, que diu que un habitatge estàndard emet unes 3 tones de CO2 anuals.
Llavors, a part d'això, si li fem veure que, bueno, que a més, aquesta despesa condiciona la seva... o sigui, aquesta manera de viure i que els edificis són el que són, condiciona la seva despesa energètica, el seu confort i la seva salut. Llavors, tot això diu que focalitza en que per dissenyar un model energètic socialment a nivell de renovables, doncs 100% renovable, cal minimitzar aquesta energia. Val? Bueno, vaig una mica ràpida perquè m'he descontrolat del crono i crec que vaig malament de temps. Val? Llavors, com ho podríem fer? Mira, Perdona, tens 10 minuts encara, Sílvia, tu tranquil·la. Tens 10 minuts tranquil·lament. Val, vinga. Val, genial. Llavors, mira, com ho podem fer? Doncs mira, m'ha agradat molt sentir precisament l'exposició d'Olodomus, perquè no la coneixia i estem treballant en la mateixa línia. Llavors, és imprescindible un impuls públic que col·laborin entitats públiques i privades i una acció directa dels ajuntaments amb recolzament de la resta d'administracions. I dic resta d'administracions i la importància, sobretot, que hi ha ajuntaments amb pobles i micropobles. Els micropobles estan una mica emparats amb l'associació de micropobles, que està fent una feina fantàstica, però hi ha pobles que no són petits, que són de l'ordre de 1.000 habitants, que n'hi ha moltíssims, que m'estic adonant que estan absolutament desemparats. No tenen ni tan sols tècnics i no saben com fer aquesta transformació cap a la transició energètica. Per tant, aquí també hi ha una feina molt important, els petits ajuntaments, a que les administracions corresponents doncs, puguin donar-los un cop de mà. Però bé, tornant al tema de l'estratègia d'impulsar perquè la ciutadania minimitzi la seva despesa energètica i deixi d'emetre tantes emissions, doncs jo diria que cal una formació energètica a la ciutadania i als diferents sectors. És importantíssim. Les altres ponències i anteriors d'ahir deien que la ciutadania no està prou formada i els tècnics no estan prou formats. Bueno, els que pugen doncs, tenen la seva formació. El problema és que n'hi ha moltíssims que formen part del sector de la rehabilitació i que no estan formats en eficiència energètica. I això també és important, ja ho parlaré més endavant. Llavors, cal aglutinar els diferents actors que intervenen, o sigui, aquest l'Ajuntament que aglutini tots aquests actors, que acompanyin les actuacions cap a aquest nou model energètic, inclou comerços, empreses i indústria, lideri la rehabilitació energètica, tant en edificis públics com privats, i impulsi projectes de participació ciutadana i mitjançant doncs, subvencions i desgravacions fiscals. Si concretem, us exposaré el cas de la Casa de l'Energia de l'Ajuntament del Prat, de Llobregat, que fa molt poc que està en marxa i que realment és un model que jo també anava a dir de replicar i que bé, que estem m'ha donat peu veure que hi ha més d'algú que està pensant també el mateix. Si més no, com que som tants i estem dispersos, els esforços que fan uns no arriben als altres. Llavors, genial que entre tots exposem què estem fent per intentar replicar amb més rapidesa, perquè anem tard. Llavors, s'acompanya, i aquesta la Casa de l'Energia, acompanya les famílies a reduir la seva factura energètica en formació i assessorament i acompanyament a la rehabilitació energètica. Creació d'una comunitat ciutadana d'energia que permet a la ciutadania gestionar la seva demanda elèctrica, autoconsum i en tema de flexibilitat i gradació. Està en fase inicial i, per tant, pretén crear de moment comunitats i barris solars amb la idea de que més endavant pues, acabarà constituïda la comunitat energètica local. I incentiva també la ciutadania en mobilitat elèctrica. Llavors, línies d'actuació. Doncs vinga, fomenta l'estalvi i eficiència energètica del sector residencial, l'ús d'energies renovables, tant del sector terciari com del residencial, i garanteix el subministrament bàsic de tota la ciutadania. Que en aquest cas, en aquesta ciutat hi ha molta pobresa energètica i és un tema realment bastant complicat. En la primera línia,
Les actuacions són crea un model públic o privat que permet la rehabilitació energètica dels edificis, com deia el Joan Vila, a partir dels estalvis de l'energia. No cal una inversió inicial perquè els estalvis seran els que acabaran pagant aquesta rehabilitació. També proporciona un servei d'assessorament a les comunitats veïnes en rehabilitació, informació i suport tècnic dels tràmits d'ajuts vigents en matèria de rehabilitació, dona un servei òptim d'optimització de la seva factura elèctrica i forma tots els sectors econòmics vinculats a la rehabilitació energètica. Llavors, en la línia 2, la de fomentar l'ús d'energies renovables, doncs, impulsa i acompanya la creació de comunitats energètiques de ciutadanes d'energia i un servei també ofereix un servei d'assessorament d'instal·lació solar. En la tercera línia de fomentar l'ús d'energies renovables, en el sector terciari està pràcticament definida una estratègia energètica als polígons industrials. I en la línia 4, les actuacions són uns serveis de tramitació per optimitzar la factura elèctrica a les famílies vulnerables, un estudi per determinar la situació d'exclusió social d'aquestes famílies i protegir-les dels talls de subministrament i assessorament en la línia d'ajuts dels subministraments. Aquesta línia està lligada en que si tenim una comunitat energètica d'energia, veïnal d'energia, el que podem fer és els excedents d'aquesta generació, poder-la cobrir per totes aquelles famílies que no poden pagar la seva factura elèctrica. Llavors, quina és l'operativa? I ara em centraré fins que acabi la meva ponència. Quina és l'operativa en aquesta rehabilitació energètica? Una mica més en concret. Es posa a disposició un estudi elèctric gratuït per tota la ciutadania, val? I per cadascun dels habitatges, en els quals, en aquest estudi, se li diu quines condicions òptimes de contractació té i l'estalvi orientatiu que això proporcionaria si fes els canvis. Hem d'esmerçar-nos també a animar a la ciutadania que faci canvis, perquè sembla ser que per ella mateixa li costa molt. Aquí també hi ha una maquinària per engranar perquè aquests canvis siguin efectius. Llavors, es posa a disposició un segon estudi comparatiu entre la demanda energètica abans de cap actuació de rehabilitació ni de canvis contractuals i després de les actuacions de cada habitatge i de l'edifici global. Per tant, d'aquí es dedueix un estalvi mensual individual o global d'edifici, i per tant, però anem a centrar-nos en el mensual individual de cada un dels veïns. I per tant, això suposa una quota mensual que, si es vol, pot ser finançada. De manera que la gent no necessitarà una aportació de més a més per poder pagar la rehabilitació, perquè la rehabilitació es pretén pagar precisament amb l'estalvi mensual proporcionat. Com es fa això? A banda de com es dissenyarà tot el finançament, voldria fer incís en formes que també es fa formació a les empreses instal·ladores i rehabilitadores. Aquí és molt, molt, molt important que se les formi, perquè les que són de nova generació ja van amb aquesta etiqueta, no? de minimitzar els recursos energètics. Però a tots els rehabilitadors i tots els instal·ladors que s'han format fa anys no parlen amb aquesta clau. Llavors ens trobem amb instal·lacions que realment noves, que realment són generen una despesa energètica brutal. I els rehabilitadors, com que la ciutadania no entén de clau d'eficiència energètica i la ciutadania només demana rentats de cara, els rehabilitadors només renten la cara dels habitatges. Molts d'ells, no tots, però ens estem trobant amb això. Llavors, és imprescindible que facin un parell de sessions formatives perquè actualitzin el seu ofici tots aquells que no ho tenen actualitzat, no? Llavors, també es forma la comunitat en l'ús eficient de l'energia i la possibilitat d'autoconsum, val? Es posa en cartera, que també crec que en Joan Vila ho ha comentat, més o menys de la mateixa manera, es posa en cartera aquests professionals
del sector formats a disposició de les comunitats. I llavors, en quant al finançament, doncs, si s'escau finançament, l'ICF té una línia oberta, ha tancat, crec que està, ja en té una tancada, però està a punt d'obrir una altra, en la que posa un 2% d'interès, un període d'amortització de fins a 15 anys, i realment estem en negociacions perquè realment es pugui facilitar tota la documentació i tot el que genera aquests tràmits que sovint són farragosos. I, per tant, se l'acompanya des de l'Ajuntament amb tots els tràmits de l'ICF i la tramitació d'ajuts que ara estan vigents, els ajuts PRE, i bueno, també en les rebaixes fiscals se'ls acompanya en l'assessorament en rebaixes fiscals i resta de tràmits i ajuts. Llavors, un exemple de... Perdona'm, Sílvia, em sembla que sap greu que t'hauré de premiar, que t'he de donar pressa. Ja està, endavant. Val, és l'última diapositiva, pràcticament? Sí. Simplement, és un cas, és el resultat d'un estudi fet, val? Resultat de tenim una eina de càlcul que amb una base de dades molt potent que va generant, segons les possibilitats d'estalvi en la contractació, d'escollir tipus de materials, doncs té com a resultat, i, bueno, i si demana finançament, si demana quines bonificacions hi ha, doncs dona com a resultat què suposaria per a aquella família rehabilitar. Per exemple, un cas, i ho diré molt ràpid, es veuen els números, però com que hi ha pressa, un cas en què una família rehabilita li costa 15.000 euros, val? Que si li sumes en 15.000 euros, resulta que si té un estalvi energètic donat per les condicions contractuals i el resultat de rehabilitació, que fa que 85 euros s'estalviï al mes, farem una mensualitat, farem mensualitats de 85 euros, que això es genera, per aquest import, 161 mensualitats. Val? Si fa això, al cap de 13 anys pagarà 27.300. Si no fa res, la seva despesa energètica serà de 36.000. Per tant, fer alguna cosa no tan sols millora la despesa energètica, sinó el confort. Val? Conclusió final. A banda del gran repte que suposa canviar el sistema energètic total, totalment contaminant i oligopòlic i que depèn sovint de polítiques energètiques partidistes, tenim les eines necessàries per democratitzar el model energètic del nostre país. Només cal obrir-lo a la ciutadania i als ens polítics privats que permetin liderar-lo des dels municipis. I a partir d'aquí, perdoneu, acabo. No, no, sí, el cas és que és molt interessant. El que passa que al portar el delay de la primera sessió del matí, doncs em sap molt greu. Mira, tinc una pregunta que ara m'han enviat que penso que és ideal per tu. Es contempla el consum burocràtic per tots els projectes de les diferents activitats i quan representa en la gestió dels diferents projectes? Vull dir, et pregunten si es contempla el consum burocràtic pels projectes de les diferents activitats i quan representa la gestió dels diferents projectes? A veure, el consum burocràtic entenc jo que és el servei que dona aquesta casa de l'energia, no? Llavors, en aquesta eina de càlcul no es contempla el consum burocràtic. De tot, no, no es contempla. Val? De totes maneres, és, diguéssim, es fan diferents tasques, no només les de rehabilitació, i sí, si voleu, podria ser que es doni tota la traçabilitat d'aquest consum, podria tenir-se en compte. No està contemplat en aquesta eina de càlcul. Perfecte, doncs moltes gràcies. Ara mateix no tenim cap pregunta més per tu. Sí que hi ha un comentari de que fa molts anys que parlem de transició energètica a Catalunya i que n'estem convençuts que és així, però que els factors que han situat a Catalunya la cua de la implantació de renovables a Europa, quin podria ser? Perquè complir objectius de cara al 2050 ho veuen complicat i què caldria per fer revertir aquesta situació? Si vols respondre bé i si creus que és millor deixar-la pel debat, tu mateixa, com sí, ho veus? Sí, bueno, es pot deixar pel debat a nivell tècnic. Jo, com que la meva ponència en aquest moment és a nivell social, perquè intento, doncs, sí, el respon a nivell social. A veure,
hi ha moltes traves per implementar un sistema energètic i sobretot a nivell tècnic, en fi, polític, etc. Però jo la visió que vull donar en la meva ponència és que minimitzem la despesa energètica i ens serà molt més fàcil implementar el sistema energètic que necessitem implementar. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies. Novament et demano que quedis amb nosaltres fins al debat final. I ara sí que donaria la paraula i la pantalla, en aquest cas, al Jordi i al Maria Xet. Moltíssimes gràcies, Sílvia. Jordi, ets el darrer panelista. Intentaré ser directe. Doncs bé, ja m'han presentat, em dic Jordi i el Maria Xet, sí? I bueno, he de fer doncs, una ponència sobre, bàsicament, repte a la ciutadania, estímul, i jo he afegit, o eines, estímul, repte a la ciutadania per assumir responsabilitats. Responsabilitats on? En el marc de la transició energètica, no només a Catalunya, sinó a nivell global. Bé, mira, el primer que he de posar en relleu és que aquesta presentació no us la faré de dalt a baix, sinó que primer fico el marc on es contextualitza, que és el Pacte Nacional de Transició Energètica de Catalunya, directament les conclusions i després us demostraré d'on venen aquestes conclusions. Tot el fil d'on hem estirat per afirmar certes coses. Mireu, el Pacte Nacional de la Transició Energètica a Catalunya, que es deriva de la transició energètica global que n'hi ha, o transició ecològica, té uns 7 eixos, aquests 7 eixos, sí? I en aquests 7 eixos anem a pensar la ciutadania, és a dir, nosaltres, no l'administració, no, sinó la ciutadania, en quins pot intervenir d'una manera activa, directa, que és evident que estan vinculats amb ells. Bé, evidentment, en l'eix 2, 5 i 7, que són garantir l'abastament energètic de Catalunya, etc., fomentar la recerca i la innovació energètica i exercir les competències plenes en el marc de la UE, aquí poc podem fer. En canvi, en l'eix 1 podem participar en, no en garantir, sinó en adquirir el dret fonamental de l'accés a l'energia. Veurem que és per mitjà de l'autoconsum o l'autogeneració. També podem participar com a ciutadans en l'assoliment del màxim nivell d'estalvi i eficiència energètica. Sí? Canviant les tecnologies que fem i els hàbits. També podem participar en el màxim d'utilització de fonts d'energies renovables autòctones. Veurem que ens hem centrat en la biomassa forestal i l'explicació la donaré més endavant. I finalment, en l'eix 6, que és democratitzar l'energia i fomentar la participació de la societat. Aquí no estic dient res que no s'hagi dit en d'altres ponències entre ahir i avui, però és evident que en el mateix que ha passat amb els taxistes, amb el tema del Uber, hauríem de fer un pas en aquesta direcció, però dins del marc regulatori que ens marca la Unió Europea, no a nivell institucional, sinó a nivell ciutadà. I acte seguit, les conclusions. Les conclusions a les que arribarem seran que podem afirmar que hi ha potencial per augmentar el consum de recursos energètics autòctons, en concret amb la biomassa forestal. No parlem en general, sinó anem amb un cas molt concret, infrautilitzat. També que la ciutadania, i ens focalitzem en els adults, s'ha d'implicar en l'economia col·laborativa, l'emprenentatge al llarg de la vida i altres vectors econòmics, aquí posem de relleu el blockchain, que també explicarem què és, poden ser decisius. Però, i aquí contradic a la Sílvia, no poden ser promoguts ni per l'administració ni pel teixit empresarial. Quan entenem teixit empresarial, entenem cambres o grans empreses o etc. El sistema formatiu actual puc afirmar que és un model obsolet, no només a Catalunya, sinó a tota Europa. I nosaltres a Catalunya ens basem amb els TIFO, els cicles formatius de formació professional i l'Institut Català de les Qualificacions Professionals i els òrgans dels quals depenen i dels quals es deriven. Sí? Clar, aquests òrgans s'han d'adaptar i el sistema formatiu català s'han d'adaptar a les mancances reflectides per la OCDE, per la població adulta. Fixeu-vos que ni tan sols vaig a estudiar les dades de Catalunya. Ja directament ens veurem internacionalment com estem. Malauradament, hem d'agafar les dades d'Espanya perquè regionalment, a dins de l'estat espanyol, doncs, la OCDE no en disposa. I finalment, eficiència energètica. Es pot reduir per mitjà de la geotèrmia in situ. Veurem quin consum es pot reduir per mitjà de la geotèrmia i per què
esmento només la geotèrmia, val? I a més, en les grans extensions urbanes, aprofitant el potencial energètic del subsol, és a dir, del clavegram. Val? I en l'àmbit de l'eficiència energètica, la modificació dels hàbits a la vida quotidiana, no reduint la factura energètica, agafant el fil de la companya Sílvia Invers, sinó modificant les conductes, que he agafat aquesta paraula, l'he ficat ara, dels ciutadans, les nostres conductes a l'hora de fer servir el nostre habitatge, no només l'energia elèctrica o l'energia tèrmica. Comencem. Aquí teniu un índex que no cal que us l'expliqui, però bàsicament ens hem de fixar que tenim que explicats l'eix 4, els eixos 1 i 6 i l'eix 3 i les conclusions. El tornarem a veure cada cop que entrem en un apartat diferent. Anem a veure primer la transició energètica. Mireu, hi ha un fet que portem sabent-lo des de fa 40 o 50 anys, és que és el món s'està escalfant i a dia d'avui sembla ser que estem patint ja directament aquests efectes per un increment de la temperatura. Aquí mostrem amb aquesta imatge la predicció fins al 2070-2100. No? Bé, l'Agència Internacional de les Energies Renovables defineix la transició energètica com una transformació del model energètic global basat en combustibles fòssils cap a un model amb zero emissions de CO2. La Unió Europea, que ha generat tot un pack de, diguem, el pacte verd, el Green Deal, i tota una bateria de normatives, directives i recomanacions, defineix la transició energètica com una eina per transformar la Unió en el primer continent climatològicament neutral el 2050, amb zero emissions de gasos d'efecte hivernacle, amb desacoblament del creixement econòmic de l'ús de recursos i amb la integració de la ciutadania i del territori. I aquí fico exactament la frase en anglès que fan servir. No es deixen cap territori ni cap persona enrere. I a Catalunya, com he dit, doncs això es tradueix amb uns eixos claus del nostre pacte de transició energètica. Aquests ja els he marcat, que són on els mercats en color verd on pot intervenir la ciutadania, i passem a analitzar un per un. Eix 4. Assolir el màxim de fonts renovables autòctones. Com veieu, ens hem centrat en l'energia derivada de la biomassa forestal. Amb les dades que tenim del Departament d'Agricultura ETC, conegut com DARPA, podem analitzar, amb aquestes dades del 2005 fins al 2016, agafo un moment el pointer, podem veure com la superfície agrària total s'ha mantingut més o menys constant des del 2005 fins al 2016 i no es preveu que això faci una pujada exponencial. Dins d'aquesta superfície agrària total, en color verd tenim la superfície forestal. Veiem aquí que hi ha hagut una davallada entre el 2007 i el 2009 que tampoc m'he parat a buscar per què és. Total, la superfície forestal que forma part de la superfície explotada agràriament total són unes 400.000 hectàrees, que és el que tenim aquí, i conformen un 25% de tota la superfície agrària a Catalunya. Sí? Llavors, la Generalitat, és a dir, diferents departaments, el d'Economia i Coneixement, el DETS i el DARPA, fan un pla estratègic per l'ús de la biomassa entre el 2021 i 2027, que es marca uns determinats objectius. Aquests objectius, val? Són el foment de l'ús de la biomassa de proximitat fins a assolir 800 megawatts de potència tèrmica instal·lada, és a dir, calderes. Calderes que es basen en pèl·lets o combustibles llenyosos, estelles. I adherit un increment del 68% del consum de biocombustibles sòlids, és a dir, pèl·lets i estelles. I tot això mitjançant l'increment de la gestió de superfície forestal fins a superar les 30.000 hectàrees per any. Com veiem, aquest diferent, rescatem la gràfica anterior, aquest 25% que corresponia a la superfície forestal utilitzable són 421.159 hectàrees. Aquestes 30.000 hectàrees per any no arriben ni al 10%. És evident que és poc ambiciós. També un dels objectius que van aconseguir i que mantindran és l'acció coordinada de diferents departaments. Això, bé, està bé. Seguim. Val. Llavors, anem a veure les dades de biomassa de l'ICAEN amb l'únic període que tenim dades. Veieu aquí que hi ha una evolució
Sí? Diu, evolució de l'energia derivada de la biomassa a Catalunya en quilotones equivalents de petroli. CATEP vol dir això. Entre el 2003 i 2017. Ens focalitzem en l'últim any i veiem en color verd un altre cop. No la forestal, sinó la agrària, la biomassa que prové de l'agricultura, veiem que és la que aporta més, però seguida de residus i del biodiesel, que va tenir una forta davallada durant la crisi econòmica. Si mirem els anys 2011 fins a 2013 i es comença a recuperar. Si fem aquest gràfic, veiem que l'energia de biomassa a Catalunya que prové de l'agricultura, no només de la massa forestal, és un 32%. Sí? En l'any 2017. És aquest cercle aquí. Aquest 32% està participat parcialment per la biomassa forestal. Òbviament, si augmentem la biomassa forestal, aquest 32% augmentaria. Sí? Vull dir, l'aprofitament de la biomassa forestal. Per tant, la valoració, i acabem amb aquest eix, és els objectius del pla estratègic del 2021 al 2027 cal que siguin més ambiciosos. Hem d'augmentar el número, superar àmpliament les 30.400 hectàrees any forestal gestionades. I reconvertir territori en desús en cultius intensius per a biocombustibles. D'aquests biocombustibles, i d'arran de les dades que tenim de l'ICAEN, s'hauria d'incrementar la producció de biofuels, dièsel, biodièsel, evidentment, i etanol, i combustibles sòlids llenyosos. I, finalment, la reconversió d'algunes centrals tèrmiques a biomassa. Poso l'exemple d'una central convertida en èxit al Regne Unit, que és la central tèrmica de Drax, que actualment produeix el 94% dels seus 3,9 gigawatts a partir de biomassa. Sí? Per tant, no estem parlant d'una entelèquia, no estem parlant d'una opinió, sinó que hi ha aquí tota una sèrie de dades que recolzen aquesta afirmació. És possible? Què té a veure això amb la ciutadania? Evidentment, amb la gent que vivim a Barcelona o en conurbacions amb molta densitat de població, té poc a veure. Però en l'àmbit rural i en l'àmbit dels micropobles, això pot ser un vector de participació de la població principalment agrària i d'altra, per contribuir a la transició energètica. Bé, anem a veure com podem fomentar la participació i l'accés a l'energia, eixos I, U i 6. Mirem. Primer de tot, entrem en una cosa que es coneix com generació distribuïda. Principalment ens referirem a generació distribuïda d'electricitat, és a dir, el que coneixem tothom com persones, nosaltres, posant-nos, si tenim teulada, una placa solar fotovoltaica. O bé, en el futur, plaques solars tèrmiques i compartir l'energia tèrmica. A dia d'avui, la generació distribuïda en àmbit urbà es coneix principalment com a generació elèctrica distribuïda. En aquest cas, les persones són agents tant de generació, emmagatzematge, com de consum. Sí? Això és el que canviarà, perquè s'està implantant, però encara no del tot. I els autoconsums són independents de l'administració i de les empreses subministradores d'energia. Sí? Depèn d'on visquis, podràs treure més o menys, però si en pots treure, és totalment independent de l'administració i de les empreses. I això és la definició de l'autoconsum. Sí? I amb els teus veïns, bueno, doncs resulta que quan el teu veí li calgui i a tu te'n sobri, hi podràs compartir. Aquí és un dels punts d'entrada per fomentar la participació de la ciutadania. I els punts claus perquè això sigui possible és que les tecnologies de generació, consum i emmagatzematge han de ser econòmiques i eficients, i a dia d'avui encara no ho són. També han de ser potents en quant a emmagatzematge i en quant a generació. Si tu emmagatzemes el just per donar-li vida al teu refrigerador al cap de setmana, que és el que es fa amb habitatges aïllats a la muntanya, a poca economia col·laborativa compartint energia amb els veïns farem si vivim en la mateixa casa. Val? I aquí afegeixo la sostenibilitat del mode de vida a través de l'habitatge sostenible, no només energèticament, però veurem més endavant què vol dir. Seguim. Això ja ho hem explicat. Bé,
Perquè la generació distribuïda arribi a tenir èxit, la Unió Europea ha volgut que es creïn comunitats d'energies renovables i comunitats ciutadanes d'energia. Sí? Tenen les seves pròpies directives i tard o d'hora aquí s'implantarà. Però mirem aquest esquema. A sota tenim la font, mirem aquest esquema. Amb aquest esquema, a dia d'avui, només es considera la generació distribuïda, com he indicat prèviament, com una generació d'energia elèctrica. Val? I les imatges que tothom coneix millor com a generador, com a emmagatzemador i com a consumidor és el panell fotovoltaic, una pila, la pila que fem servir pel mando a distància, però que aviat no es pot servir per emmagatzemar energia, i els electrodomèstics. Doncs aquí el canvi del paradigma està en que no només tu consumeixes, sinó que comparteixes amb la xarxa, però sobretot amb el teu veí. I aquí està la clau. Amb la xarxa comparteixes amb el preu que et diu el mercat regulat. En canvi, amb el teu veí no. O ho fas en plan pirata, cosa que no ho recomano a ningú, per temes de seguretat, o ho fas d'una manera en cap i peus. Llavors, aquí és on s'introduix el concepte de microxarxes col·laboratives, tecnologia blockchain. Per què parlem d'això? Per donar suport amb aquests eixos de les eines, perquè la ciutadania s'impliqui en aquests eixos, a l'1 i al 6, del Pacte Nacional de la Transició Energètica. No perdem el nord, perquè l'explicació és àmplia. Blockchain. Mirem. El blockchain el que permet és una economia, no una moneda, que tothom quan parla de blockchain parla directament del Bitcoin, i l'Ethereum, i l'altre. No, no. És un sistema d'intercanvi econòmic. Sí? I casualment encaixa molt bé amb les microxarxes elèctriques, en aquest cas. Sí? Llavors, el blockchain, la tecnologia de blockchain, pot afavorir moltíssim l'empoderament energètic. Per què parlo d'empoderament energètic? Molt fàcil. Si nosaltres hem de tenir una responsabilitat, com diu el títol d'aquesta ponència, és ben conegut que hem de tenir un poder. Tu no pots ser responsable d'algú sobre el que no tens poder. Sí? És una definició molt bàsica. Bé, aquesta eina existeix. Un altre cop, la tecnologia blockchain, associacions que es dediquen a apropar aquesta tecnologia a la ciutadania, existeixen. Ahir em van donar a conèixer aquesta, a Catalunya. Jo només coneixia a l'Àstria, a fora de Catalunya, és a dir, internacional. Sigui com sigui, existeix. I és no només per energia elèctrica, sinó que està oberta a més àmbits. Per tant, l'empoderament energètic passa per l'economia col·laborativa. I si algú ho vol saber, aquí ho pot consultar, que què és un blockchain? Doncs mireu, és una cadena de blocs vinculats per mitjà de criptografia, que on cada bloc conté informació dels altres, amb un mercat temporal i amb dades de la transacció. I aquesta cadena és resistent a la modificació de les dades contingudes, de manera que si es modifica un bloc, es modifica la resta i llavors s'invalida el blockchain. Per què? Perquè no compleix amb uns protocols assumits per una xarxa col·laborativa d'usuaris. Aquesta és la idea essencial de la tecnologia de cadena de blocs, o blockchain en anglès. Sí? Seguim. Eixos, Jordi, ja acaba. Vale. Vale, ja acabo. Eixos, UICIs, barreres tecnològiques. Mireu, una microxarxa és molt complexa. I la gent que tenim formada a dia d'avui no hi ha capacitat ni a la universitat ni als cicles formatius per gestionar-les ni per implementar-les. Llavors, el futur passa és que realment és així. No és que és així. Ni tan sols les universitats ho tenen fàcil. Per tant, una de les claus és reduir la barrera econòmica i reduir la barrera tecnològica, però també formar a la gent. Veiem una radiografia de les capacitats de la població adulta aquí a la dreta i de la població jove aquí a l'esquerra, una mitjançant l'informe PISA i l'altra l'indicador PIA per adults en quant a capacitats, skills en anglès, i veiem que nosaltres, en quant a la capacitat de resoldre problemes en un entorn ric en tecnologia, estem sota zero, perquè ens entenguem. I, a més, l'informe PISA ens diu que en matemàtiques anem a la baixa, en ciència anem a la baixa i en joves que estan en situació d'atur i que no tenen, que no... Bueno,
que no treballen, doncs la seva formació va a la baixa total, que estem malament per dalt i per baix, és a dir, per la part dels joves i dels adults. Seguim. Aquí tenim ampliat, per qui vulgui consultar valoració. L'empoderament energètic en d'una ciutadania participativa cal que es basi en un nou model econòmic, val? I no es pot restringir únicament en un àmbit, és a dir, a l'electricitat. La tecnologia blockchain és un vector d'empoderament i cal potenciar-lo. I en termes d'habilitats essencials, la resolució aquesta de problemes en un entorn altament tecnològic cal que es treballi especialment la població adulta i mitjançant l'autoaprenentatge. Finalment, per maximitzar l'estalvi i eficiència energètica, us les passo ràpid, veiem. Gairebé tot el consum que es produeix a les llars, que és on està la ciutadania, un 30,2% per un costat, i aquí es veu clarament més de la meitat, es deu a la calefacció i a la refrigeració, com podem veure, i a l'aigua calenta sanitària. La major part del consum energètic domèstic són aquests tres, calefacció, refrigeració i aigua calenta sanitària, amb les dades disponibles de l'ICAEN i del Ministeri. Llavors, el consum i la generació per contribuir a l'eix 3. El consum i la generació valia segons els nuclis urbans, d'alta densitat, baixa densitat o entorn rural. Llavors, el que es proposa per contribuir a la maximització de l'estalvi i l'eficiència energètica és, arran de les dades de la Unió Europea i d'estudis reals duts a termes a ciutats grans a la Unió Europea i en llocs rurals, és l'energia geotèrmica in situ, perquè té un COP 5, és a dir, un rendiment del 500%. Això té unes implicacions brutals. Llavors, l'energia geotèrmica amb un habitatge aïllat, tenim aquí un petit esquema que ens diu fàcilment com funciona esquemàticament. Entres l'aigua per un costat amb una temperatura i puja amb una altra per l'altra. Val? Però hi ha una que no està explorada, que és per grans ciutats com Barcelona, Lleida, Girona, Tarragona i d'altres, que és ficar tubs al clavegueram i en lloc de connectar el teu sistema de refrigeració al subsol, es connecta a les aigües residuals que tenen una temperatura constant al llarg de l'any, per motius lògics. Tu no et rentes les mans amb aigua a 0 graus. Sí? Llavors, els entorns urbans d'alta densitat, aquest és el model que s'ha de seguir. I hi ha dos exemples, la ciutat de Göteborg i la de Colònia. Sí? Els entorns de baixa densitat, com per exemple Manresa, podria ser un mixt d'aquestes dues solucions. I els entorns rurals o micropobles podria ser també un mixt, però el més probable és que sigui aquest tipus. Sí? I finalment, l'habitatge sostenible. Hi ha un projecte promogut pel Departament d'Energia dels Estats Units, pel govern d'Hongria, per la Unió Europea, i el qual es va apuntar a la Universitat Politècnica de Catalunya, que consisteix en un concepte d'habitatge que serviria perquè la gent, els usuaris, facin una reflexió sobre els seus hàbits, sí? Des d'un punt de vista sostenible. Requeriria una explicació més àmplia, però com m'he allargat massa, no us la puc donar, però que sapigueu que es pot incidir en això. Segueixo? Molt bé. Finalment, vale? Has dit 15 finalment, Jordi. Perdó, ja he acabat, perquè ja anàvem a la conclusió que ja us he explicat abans. Molt bé, moltíssimes gràcies. Pel que fa al debat, que ara són les 13:14 i això està previst de fer la cloenda de les 13:30, per tant, tindríem un quart d'hora amb el debat grupal. Sí que demanaré als ponents, als panelistes, que obrin la seva càmera. Sempre és més agradable parlar amb una càmera. Han anat fent preguntes als panelistes a títol personal i s'han anat responent. Però si mireu a preguntes i respostes, hi ha comentaris sobre, per exemple, el Joan Vila, que el tema, quan has comentat els turistes zero, que no han dit que, bueno, això tampoc, perquè han posat les dades dels turistes que arribem i com ha influït això a l'economia. Per tant, si voleu comentar això, i la pregunta aquella genèrica que hem fet, que fa molts anys que parlem de transició energètica a Catalunya i que n'estem convençuts que és així, però quins són els factors que han situat a Catalunya a la cua de la implantació de renovables a Europa? Perquè no complirem objectius del 2050 i què s'ha de fer per revertir la situació? Aquesta és una pregunta oberta, si voleu contestar-la, i si algú té, si el Joan vol comentar alguna cosa breument,
sobre el tema dels turistes, però breument, vinga, endavant. Ell diu el 90%, val que no és el 100%, però em val igual la xifra. Molt bé, doncs, Lino, t'accepten el comentari. Gràcies per la intervenció. I referent a la pregunta de per què no, que no complirem objectius, qui vol encetar? No complirem perquè ho hem frenat tot des de fa molts anys. Des del 2009 que ho anem frenant tot. És a dir, el 2009 es podia mig entendre perquè estàvem a cavall d'una bombolla immobiliària i, per tant, doncs, d'alguna manera s'havia de frenar aquella bombolla immobiliària, però desaparegut això, continua tot frenat. La llei del 2019 que resolia, d'alguna manera la llei del 2009, ho ha resolt a mitges, és a dir, ho ha resolt amb una lentitud que fa que tots els projectes que estaven en calaix doncs els hi costin sortir. Vale que hi ha molts projectes, és evident que hi ha molts projectes, però és que portàvem 10 anys, diríem, tancats. Per tant, el dia que surten, doncs surten tots, no? I el problema és que 10 anys són molt pocs anys per fer els deures. I realment, jo no estic convençut que no els farem. El Marc Gasulla comenta al xat que és una pregunta veritablement complicada, ja que penso que afecta molts àmbits, que efectivament, per això aquesta l'estem plantejant en el debat. Si algú més vol fer algun comentari, endavant, Marc. Sí, no, deia que he anat prenent algunes notes, no?, en relació amb aquesta pregunta. Com deia, és una pregunta molt, molt complicada perquè és una cosa que afecta molts àmbits. Sí, jo crec que la primera qüestió que hauríem de tenir present és quina transició volem nosaltres. És a dir, volem replicar el model fòssil? Volem grans instal·lacions que ocupin uns terrenys públics, uns terrenys sovint destinats a altres usos o no? O volem una transició en mans de les persones i una transició que justament avanci en la democratització de l'energia i en entendre l'energia no tant com una mercaderia, sinó com un dret i que nosaltres podem capturar, podem transformar i podem utilitzar. I en relació amb això, segurament el grau d'acceptació o rebuig que pot tenir en el territori una instal·lació renovable, perquè és una qüestió que està sobre la taula sempre quan es planteja un parc eòlic o una instal·lació fotovoltaica, segurament canviaria. És a dir, quan aquests parcs eòlics estan participats per la gent del municipi o són petites instal·lacions, contribueixen a la generació distribuïda, quan la societat veu que aquesta energia forma part de la seva vida, segurament el grau d'acceptació és molt més alt i el grau d'implicació també és molt més alt. I aquí ho tenim justament amb exemples d'instal·lacions comunitàries, eòliques i instal·lacions fotovoltaiques tant a nivell no només residencial, sinó també industrial o fins i tot municipal. Sí, deixa'm dir una cosa sobre això que acaba de dir en Marc. Té raó de que hauria d'implicar-se més el territori amb la solució renovable. Vull dir que si fem parcs fotovoltaics o eòlics amb implicació de la ciutadania, tot això serà molt més fàcil. Però deixeu-me que us digui una altra cosa. Amb la resposta d'en Marc hi ha la meva resposta. És a dir, de la manera que ell ho ha dit, ell ha vingut a dir que no ens fan falta grans parcs fotovoltaics i grans parcs eòlics. I amb aquesta resposta no farem la transició energètica a Catalunya. És aquest el problema. És a dir, qüestionant permanentment, diríem, els parcs fotovoltaics i els parcs solars, no farem la transició energètica. Però, en fi, què voleu que us digui? És el que volem la ciutat catalana. Si em permeteu, jo vull afegir-me a l'argument del Joan Vila aportant una dada. Això no és Alemanya ni Dinamarca. Catalunya no és Alemanya ni Dinamarca. Per molt que a molts ens agradaria que ho fos. I a Alemanya, només el 40% de les instal·lacions de generació d'electricitat renovable són propietat de la ciutadania. I dic el 90, només el 40% amb una enveja galàctica, com podeu imaginar-vos. Perquè aquí a Catalunya, pròpiament de la ciutadania n'hi ha una, coneguda, n'hi ha més, perquè hi ha empreses
que no són d'això que alguns anomenen l'oligopoli, sinó que són empreses creades noves que tenen parcs eòlics. I parlo d'uns parcs eòlics del Perelló, per exemple, o d'uns parcs eòlics a la Noia. N'hi ha més. Ara bé. Estan completament d'acord amb que la ciutadania s'ha d'implicar al màxim que sigui possible. La meva pregunta és, què ha fet aquesta ciutadania tan interessada, suposadament, en participar durant els últims 10 anys en què no es podien fer parcs eòlics per part de l'oligopoli, entre cometes, oligopoli, però sí que es podien fer parcs eòlics i instal·lacions fotovoltaiques de fins a 10 megawatts durant els 10 anys en què va ser vigent el decret antirrenovables del tripartit, el 147-2009. Què ha passat a Catalunya? És a dir, per favor, siguem una mica realistes, donem-nos compte de que el repte que tenim davant és d'una magnitud extraordinàriament còsmica i que totes les aportacions seran necessàries. Si només demanem que els projectes de generació de nova necessària generació renovable per fer aquests 104 terawatts hora que es necessiten per electrificar tot el sistema elèctric català amb el consum energètic de l'any 2017, atenció, perquè serà més. Aquests 104 terawatts hora són el consum energètic de l'any 2017 electrificat. Si només això ho destinem a la voluntat de la iniciativa privada de les persones, de les cooperatives, etc. Si prohibim que les empreses, o si no volem que les empreses que es dediquen avui en dia amb això que alguns despectivament anomenen l'oligopoli, si no volem grans instal·lacions de generació fotovoltaiques o eòliques, és la via adobada per dues coses. Una, la dependència energètica de les altres comunitats que sí faran la transició energètica o el manteniment de la generació centralitzadíssima, perquè a mi em fa gràcia dir que un parc eòlic de 50 megawatts és una gran generació quan la centralitzadíssima és la de 1.000 megawatts de la central nuclear. O aquesta o la fòssil. I la fòssil ho tindrem molt difícil perquè el preu serà que no el podrem pagar. Jaume, moltíssimes gràcies. El Pep Centelles ha aixecat la mà física i telemàticament, per tant, ara és el teu torn, Pep. Sí. En primer lloc, adherir-me totalment al que ha dit en Joan i al que han dit en Jaume últimament. Però jo volia anar a la sessió d'avui, que era d'ensenyament, educació, divulgació, comunicació, etc. En primer lloc, felicitar moltíssim, a la Sílvia i al Marc, a la Sílvia Zurita i al Marc Gasulla, que m'han semblat unes ponències, són gent que està al cas, i els he demanat els dos els e-mails i buscaré la manera de connectar-me amb ells per veure si podem establir algun tipus de col·laboració. M'ha deixat més preocupat el que ens ha explicat en Xavier Duran, amb tota l'estima del món. Els educadors són importantíssims, bàsics, però treballen amb 200 alumnes, 300 alumnes, que després es van creant i es van divulgant i es van ampliant la taca d'oli. Però els que sortiu per la televisió us escolten 300.000 persones en un mateix moment. I llavors, d'impacte sobre el marc mental de la gent, immediat, en teniu molt més. A mi m'ha preocupat aquestes coses que són, jo puc qualificar i qualificaria de demagògiques. El dels e-mails de dir gràcies. A veure, Xavier, el núvol, tota l'energia consumida al núvol, com ho he estat mirant, és de l'ordre del 2%, del consum mundial energètic. No arriba al 3%. Jo no sé si té res a veure amb Colòmbia, però tu, sabeu vosaltres el consum energètic normal d'un cos? El 3% és el cervell. En el consum normal d'un cos, d'un mamífer, el cervell, i nosaltres inclosos, és un 3%. Per tant, si la humanitat consumeix un 3% o un 4% d'energia per fer funcionar el cervell del món,
no fotem demagògia. Perquè si multipliquem per milions els e-mails, esclar, només d'arrencar el cotxe i sortir al graig, has fet possiblement 15, 20 o 30.000 e-mails. Per tant, la ment humana és dual, de blanc o negre, és relativa. Totes les dades que es donen i que s'expliquen han d'estar posats en termes relatius. El cotxe elèctric contamina, sí, però has d'explicar que contamina quatre vegades menys que un de tèrmic. El cicle de vida és una gran modernitat, és molt important. Les metodologies de càlcul són moltes vegades dubtoses, però resulta que només s'aplica a la fotovoltaica i als molins de vent. Els camions que van pel carrer i a la construcció dels edificis, això són marcs mentals de comunicació. I això són marcs mentals de comunicació. I són marcs mentals de comunicació de que un ecologista pugui estar en contra d'un molí de vent. Em té preocupadíssim. La guerra del liti, quan parlen d'això, de la part oscura de les renovables. Ai, el liti s'agotarà! Ai, hi haurà la guerra del liti. No hi ha hagut cap guerra del liti i no n'hi haurà cap. Quantes n'hi han des del 1937, que va ser la primera guerra clara per el petroli, que va ser la guerra del Chaco de l'Argentina i Bolívia? Des de llavors ençà, quantes guerres? Per què no expliqueu que l'Azerbaiyán, la guerra que hi ha hagut recentment, és per un gasoducte? Per què no expliqueu que tot el conflicte de Síria ve de conflictes geoestratègics amb els fòssils? Clar, aquest és un problema de marc mental. I a la televisió tenim molta capacitat d'incidència. Heu de posar els termes en relatius. Sí, acabo, perquè m'he animat. Sí, perquè voldria respondre. Puc? Bé, a veure, jo en un quart d'hora no resumiré la trajectòria ni meva ni a ningú. Jo, si vols, et remeto a tots els programes del Medi Ambient en què va sortir en Joan Vila més d'una vegada, per exemple, al meu llibre Connexions Ambientals, que no va tenir gaire repercussió dels anys 90, i allà tindràs moltes idees d'aquestes. Evidentment, jo no he fet aquí una exposició ni que vulgui ser demagògica ni que vulgui ser completa. Els e-mails del cervell, home, doncs el Rubius, aquest youtuber que s'ha anat a Andorra, forma part del cervell. Clar, a internet què és? Els e-mails intel·ligents i tota la cerca intel·ligent que fem, o també les tontades de TikTok, Facebook i tot això que surten? Perquè això també seria demagògia, dir que internet és el cervell. Home, no. Perdoneu. No entrem en diàleg. No, de tota manera, primer, de demagògia res. Segona, tot compta. Per tant, els e-mails, per poc que comptin, i com es fan els aerogeneradors i com es fan els cotxes elèctrics, això remeto a un valor afegit que vaig fer sobre el vehicle elèctric, on veuràs que no hi ha gens de demagògia, crec. Per tant, siguem també comprensius. Els educadors tenen 200 alumnes. Escolta, tothom passa per l'escola i hauria de passar. Els mitjans tenim una influència, ja ho he dit. Ara, aquí juguem el paper tots, perquè tu mateix crec que m'has dit que l'energia no es gasta i després ara has dit d'estalviar energia o de consumir energia. Aleshores, siguem tots coherents, perquè si no, al final ens tirarem els plats pel cap a tots els que estem en aquest mateix objectiu i, en canvi, no ens ficarem amb els que realment estan posant pals a les rodes. O sigui que, molt típic català, barallem-nos entre nosaltres i anem al matís més insignificant. Però les coses importants, com les que ha dit el Joan Vila i el Jaume Morrón, deixem-les de banda, perquè això no queda tan bé. El Jordi Maria Txet m'havia demanat la paraula, per tant, Jordi, sí que aprofito per comentar que al xat algú ha fet una reflexió que us vull traslladar, que diu que la raó proposa que cal cercar-la en el que va manifestar el president Pujol fa anys, que deia que el futur són les tèrmiques i les nuclears, que va dir públicament en inaugurar la instal·lació solar tèrmica de l'Hospitalet dels Pares Camils a Sant Pere de Ribes, mentrestant posava, per exemple, a Califòrnia, on ell viatjava sovint, però que no veia que ja aleshores aquí eren pioners en eòlica perquè Ecotècnia ja existia. Torno a obrir una llauna, però Jordi El Maria Txet, et toca a tu. Val. Hola, Josep. Hola, Joan. Em fico perquè m'he deixat fora, perquè justament el que us m'hauria anat molt bé dir-vos els dos, ara pel que he sentit, és que justament tots dos teniu raó. I començo amb en Joan, amb en Xavier. He dit Joan, volia dir Xavier, perdona.
Val? Xavier, el que tu has dit d'aquesta salutació o aquests emails, aquest flux d'informació, estic totalment d'acord. És una cosa, el flux d'informació, el flux de comunicació que des del 2012 ha patit la xarxa, ha crescut exponencialment. I des del moment que va entrar la missatgeria instantània, que és una altra modalitat de correu electrònic, ni te cuento. I ja, no sé si us heu donat compte, fa poc el WhatsApp no et permet compartir determinats memes o fitxers que s'han compartit massa. I això, per un costat, té un criteri darrere, té un criteri d'ample de banda, que ja jo no hi entro, però també n'hi ha un altre de consum energètic. De consum energètic, fins al punt que els servidors de Microsoft estan intentant investigar de ficar-los sota l'aigua per reduir l'escalfament dels servidors, dels hubs de servidors que tenen. Només Microsoft. Llavors, d'altra banda, el que diu en Josep, té raó. Podríem dir, home, si quan traiem el cotxe del garatge, en lloc d'engegar-lo, una altra persona podria dir, en lloc d'engegar-lo, i aquest pic d'energia, ja sigui elèctric, perquè l'elèctric també fot un pic d'energia, o tèrmic, ens l'estalviéssim, empenyent-lo una miqueta, diries, home, no hem d'arribar amb aquest extrem. No hem d'arribar amb aquest extrem. Llavors, aquí sembla que, jo crec, el meu punt de vista, potser hi havia una confusió o una comunicació indesitjada entre treure aquesta salutació del final dels correus, que estalvia energia, que hi estic d'acord, amb la seva, impactació en el consum energètic. I per què he volgut intervenir? No perquè hagi intervenit vosaltres, no. És que jo volia afegir també, arran del que s'hi ha parlat, és que, clar, aquí hi ha una cosa que s'ha deixat de banda, que és l'increment de l'ús i de la presència d'algoritmes d'intel·ligència artificial. Si hi ha alguna cosa que consumeix energia, és la intel·ligència artificial. I bé, avui tenim el Google, que fa servir el seu propi motor de búsqueda, de cerca, perdó, que no em desheredin els de l'IEC. El Google o el Facebook o fins i tot el corrector del WhatsApp, l'estem ometent, però la intel·ligència artificial ja ha entrat. Llavors, petits detalls com els que estem debatint ara, en l'àmbit telemàtic, d'aquí uns anys segurament tindran una repercussió brutal. I vull acabar dient que bàsicament estem en un moment de transició, com diu la transició energètica, però també de transició social, totalment. I Catalunya aquí crec que té una gran oportunitat per deixar enrere certs models i com a societat encetar un futur que tenim una gran oportunitat, com es va fer fa més de 100 anys electrificant Catalunya, per exemple. I he acabat. No tinc cap mà demanada, per tant, qui sigui que vulgui intervenir, evitem entrar en diàlegs entre dues persones. M'agradaria que algú de les persones que no ha intervingut fes alguna apreciació. A Sílvia o... Pep, tu has intervingut, has aixecat la mà. Estic esperant a veure si algú més vol dir alguna cosa. Si no, te donaré la mà a tu. Sílvia, puc parlar? És que no sé on tinc la mà ara, perquè em sembla que tinc el xat d'esquadra. Endavant, Sílvia. Jo ara, una aportació molt breu, però ara... Perdó, i després el Pep, que no se m'enfadi. Jo intento ser molt sintètica. És que m'ha fet pensar, l'altre dia anava, amb una informació que presentava, la Bofill, m'ha fet pensar en això de que amb el tema energètic com ens hem estancat, i és una cosa que em preocupa. Hi ha diverses coses, no sé, allò que estàvem orgullosos d'en general fer les coses bé o intentar-les fer. Hi ha diversos temes, que com a país ens hem estancat. Surt un informe de fa poc que amb el tema educatiu, el Jordi també ho comentava, els indicadors tampoc van bé. O sigui, Portugal està fent una pujada espectacular i nosaltres no som capaços de fer-la. I no som capaços de fer-la per comparació també amb altres zones de l'Estat. O sigui, podem dir, no, ells tenen... Ostres, em preocupa, Era només fer aquesta aportació de dir... No estem molt autocomplaents darrerament, però és que a més no tenim cap raó per estar-ho, perquè hi ha uns temes que ens hi hauríem de posar seriosament. Hi ha masses coses que estan com aplanades, que representen que havien d'anar bé i que fa molt temps que estem repetint massa. No sé, però aquesta aportació no hi ha cap gran solució a res, Però... Molt bé, endavant, Pep, i després aixeco jo la mà. Sí, és per un altre tema. Ja m'he ficat amb el Xavier Duran. He sigut una mica dur perquè jo sóc així d'apassionat, et demano si pots donar-me l'e-mail i ens podem posar en contacte.
El tema que volia fer de cara a l'ensenyament, a l'educació i a la formació és que les meves petites reflexions sobre la transició energètica per canviar el marc mental o per introduir una pastilla, una píndola que fa sotraguejar el marc mental, és el concepte d'itineraris energètics. I llavors s'entén el que és consum i el que és dissipació. Perquè un litre de gasolina es consumeix perquè s'acaba el dipòsit, però l'energia es transforma i cada activitat que fem, em sembla que algú ha dit, cada activitat humana que es fa consumeix energia, no, la dissipa. Dissipa energia perquè cada activitat és un pas en l'itinerari energètic, des de la generació, el transport, el passar de tèrmica a elèctric, d'elèctric a calor, de... i a tot aquest itinerari hi ha unes dissipacions. Jo penso que si en el marc mental dels estudiants, dels alumnes, dels televidents, se posa el concepte aquest és el concepte, per mi, em puc equivocar, però un dels conceptes claus per comunicar com funciona el món de l'energia. Després vindrà la voluntat o no de fer la transició energètica. Però jo ho he fet reflexionant com jo, un enginyer, als 60 anys, fa 15, vaig descobrir això. Va ser el concepte d'itinerari energètic, de les transformacions i les pèrdues que hi ha en cada transformació. Res més. És de cara als educadors per suggerir una idea. Molt bé. Jo, el Jordi Regalés ha demanat la paraula, però jo només havia demanat per dir... Jo, pobre de mi, no en sé d'energia, jo sóc metal·lúrgica. Llavors, formo part d'aquest sector que ha estat hiperpenalitzat perquè hem estat els grans consumidors d'energia per fabricar components metàl·lics que després és el que s'ha demostrat que són els que tenien bona durada. Ara mateix, el cost dels metalls s'ha baixat molt perquè tenim la globalització, pots comprar qualsevol material a tot arreu. Mireu, la meva experiència, que és la meva expertesa, que és ser forense, és estem comprant material barat que després és energèticament gens eficaç perquè surten un xurro que provoquen desastres, s'han de fer canvis imprevistos, s'han d'aturar produccions. Llavors, no només és el tema de l'energia del quilowatt, sinó els mals hàbits de voler comprar barat. Aquí dejo també un altre síndria, un altre meló que acabo d'obrir. Jordi, tots teus. I una mica seguint el fil del que comentava el Pep Centelles, clar, el tema dels itineraris és molt interessant, però no pot ser necessàriament el punt de partida, perquè això vol dir uns conceptes previs, uns coneixements, que es poden donar a partir de certa edat. I, per tant, depèn de quina edat això l'ubiques, el tema de dissipació, el tema, ja si parlem en termes físics, l'energia es degrada, què vol dir això? I són conceptes que no estan a l'abast dels nois i noies, d'adolescents i infants. En canvi, hem d'anar a observacions que poden ser molt palpables a la vida de cada dia, no? Jo, per exemple, que l'he posat a... m'he anticipat. Volia dir que el que hem de treballar, sobretot, és el pensament crític amb els alumnes. És a dir, que sàpiguen mirar i que sàpiguen fer-se preguntes de dir, això és normal? Per exemple, passar per davant d'un bar a l'hivern i veure que a l'aire lliure es posen estufes. Hòstia, això, perdoneu, això no és de sentit comú. Si tens fred, no et quedis a la terrassa, posa't a dintre. Vale? Però cremar, botar per escalfar una terrassa, no sé, em sembla fora de lloc. O anem a una botiga que venen roba de moda. A l'estiu, un fred allà que et peles i portes obertes perquè la gent entri, música forta. Vale? Però això, aviam, qualsevol pot caure amb la idea de que, aviam, això és absurd. O anem amb el papa que ens porta el papa, la mama que ens porta al col·le i resulta que entrem a l'autopista a la C58 i estem tots parats amb el cotxe engegat. Aviam, jo crec que això un alumne pot percebre que això realment està fora de lloc i jo crec que hem d'anar a treballar aquesta capacitat crítica i dir, això no funciona, clar? Perquè l'energia no és il·limitada, tot i que sovint ens sembla, perquè obrim el llum i el podem desencès. Sí, per tant, jo crec que hem d'anar a buscar la connexió dels nois i les noies amb la vida quotidiana i que aquí sàpiguen veure l'energia, com s'usa i com ells poden ser crítics i poden ser usuaris intel·ligents
d'aquestes energies. Bueno, volia fer aquesta aportació, només. Dono la paraula al Jordi Mariachet i em faré molt incòmode recordant-vos un eslògan que quan jo era petita sentia a la tele, que deia, aunque usted pueda pagarlo, España no puede. Recordeu aquest eslògan? Ahí lo dejo. Jordi, tot teu. Vale, us compartiré un moment la pantalla, que una imatge val més que mil paraules. Mira, us volia només fer un petit incís, que és una opinió, val? És que no tenim temps per esperar, crec, que no tenim temps per esperar que aquesta nova generació que està aquí en números vermells adquireixi les habilitats necessàries per facilitar la transició energètica en el sentit de que la ciutadania s'hauria d'implicar. Per tant, per lògica, a part de que som adults, el que ens tocaria, i és aquesta la reflexió, és que els adults s'impliquessin més en la seva pròpia formació. Primer, com a conscienciació en l'àmbit energètic, sí? I ambiental, evidentment, de retruc, perquè és una transició ecològica, i segon, amb certes capacitats tecnològiques. La cosa no s'acaba amb l'energia. Sí? Llavors, només us volia fer aquest petit incís, que tenim eines per atacar l'educació pel jovent, però què passa amb nosaltres? Ja està. El Pep Centelles ens fa el comentari de que els itineraris energètics són complicats i que ens passa als educadors i comunicadors la feina d'adaptar-los a cada nivell i a cada públic. Gràcies, Pep. Tu sí que ets un amic. Si algú més volia aportar alguna cosa en el xat, perdó, a preguntes i respostes no tenim més intervencions, sí que demanaria que fos l'última comentari, tal. Hi ha una persona que diu que totalment d'acord amb el que ha dit el Jordi, però que cal també idees clau sobre l'energia i que l'alumnat ha de donar argumentacions basades en coneixements fent servir a models simplificats per diferents etapes formatives. La Sílvia Invers demana la paraula i després de tu ja anirem a la Cloenda. Endavant, Sílvia. Sí, a veure, totalment d'acord amb el Jordi, és el que volia dir, però no sé com va la mà i estava esperant. Quin Jordi? És et pregunten que quin Jordi, si el Jordi Regalés o el Jordi el Mariachet. Mariachet, perdona. Però també volia lligar-ho amb el Jordi Regalés, perquè totalment d'acord que la ciutadania, estem esmerçant-nos, que és necessari que els nanos tinguin una bona educació energètica, però no parlem de la ciutadania, que ja fa anys que hem deixat el col·legi. Llavors, és imprescindible, i aquí en Xavier Durant té la paella pel mànec, de transmetre, de difondre a la ciutadania madureta el missatge que volem donar. I molt senzill, amb pastilles informatives de què implica anar a comprar, per exemple, fruita i tot està envasat en plàstic, o deixar llums oberts, o estar en baix funcionant, etc. Llavors, jo ja sé que no, que dissenyar un model energètic, doncs això és una petita coseta, però és petita, però necessària i imprescindible. I hem d'intentar també donar l'opció de dir, bueno, focalitzem en els adults per minimitzar l'energia que es necessita al país per poder crear aquest model energètic. Ja està. Només una cosa que he dit en el xat. La propera vegada convideu els responsables de mitjans. Ens trobem els periodistes científics, des de fa més de 30 anys ens trobem que ens conviden a nosaltres perquè justifiquem què fan els mitjans. I nosaltres només podem justificar la nostra feina. No, dic, en sèrio, feu molt bé, però és que mai no es convida els directors de diaris, de cadenes, a cap... Són ells els que decideixen al final quin missatge es dona o no. I són ells els que tenen influència, no el pobre redactor que fa el que pot i que a mi em deixen fer moltes coses, però clar, hi ha qui planteja quina informació es dona i com i en quines línies. I seria molt interessant que aquests responsables doncs, us escoltessin i expliquessin per què prenen certes decisions o per què expliquen les coses de certa manera o que no s'expliquen. Tens raó. I jo, Sílvia, m'ha vingut al cap quan comentaves allò d'explicar a la ciutadania madureta. Gràcies, has estat molt amable per anomenar-nos així.
que la millor manera que jo vaig tenir perquè les meves filles s'entenguessin a lo important que era apagar la llum és independitzar-les. Quan elles es van haver de pagar el rebut, ostres, de cop es van tornar, uf, super, super sostenibles. Dit això, i perdoneu-me, sabeu que m'agrada acabar sempre amb una broma, però que no vull frivolitzar del tema. Per tant, passo la paraula al Quim Coromines i al Francesc Bombaí, que faran la cloenda. Agraeixo moltíssim a tothom assistent, encara som 40 supervivents a aquestes hores, gairebé les dues de la tarda. Agraeixo a tothom que ha assistit a la jornada d'ahir i a la jornada d'avui que hagin participat en aquesta activitat organitzada pel Grup d'Energia de la Societat Catalana de Tecnologia. Moltíssimes gràcies i passo la paraula a la cloenda. D'acord, deixo que en Quim tanqui l'acte d'avui. Acabarem abans de les dues, per tant, no, no està malament. Jo tenia dues coses a dir-vos. Primera, una informació i després una proposta. La informació és que procurarem fer una memòria d'aquest congrés, no, no extensa, menys de 10 planes, perquè es pugui divulgar i quedi, doncs, en quedi constància de què s'ha fet. No? La proposta és, de fet, de cara, doncs, organitzadors, panelistes, participants i la Societat Catalana de Tecnologia, i consisteix en obrir una reflexió interna per mirar d'establir unes línies d'acció, unes línies de treball, de fet, que sobre, diguéssim, el que s'ha tractat en aquest congrés. No? I evidentment, n'hi poden haver bastantes. Jo, d'entrada, proposaria tres. Una és insistir sobre els temes de formació i comunicació com a fonaments imprescindibles per assolir aquesta transició energètica justa. Sense això, ens faran la transició. Ja s'ha dit també en aquest congrés, en alguna de les intervencions d'ahir, per exemple. Després, com a segon tema podria ser, diria jo, la perspectiva realista. I dic això perquè trobo que ens falta tenir un llenguatge comú entre els diferents estaments, o sigui, associacions, administració, que no han participat aquí, empreses, indústries, etc. És a dir, tothom parla de perspectiva, de transició energètica, però jo tinc el dubte de si estem parlant realment del mateix. Llavors, doncs, diguéssim, aquesta perspectiva realista que permetria també establir un llenguatge comú perquè ens entenguéssim, i en aquí, doncs, fins i tot hi podrien entrar altres especialistes d'altres disciplines, no solament la tecnologia, però també, doncs, l'hermenèutica, vull dir, és que hi ha aspectes fins i tot filosòfics. Bé, n'hi haurien més de temes a tractar. Un podria ser, doncs, la difusió d'exemples exitosos i replicables, però bueno, n'hi poden haver més. Això, en tot cas, ja ho podem tractar. És una proposta i per una reflexió interna i que espero que prosperi. Doncs res, passo la paraula al president del CoEnercat, en Quim Coromines, perquè ens digui la seva. Bé, primer, que no tenia apuntat, estic molt content d'aquesta sessió d'aquest matí, perquè s'ha avançat molt, s'han plantejat coses molt, molt serioses i complementàries que no poden cobrir tots els aspectes i, per tant, queden forats entremig i falten connexions. Val. L'altre, que crec que fa falta una formació coherent. És a dir, hi ha formació, però li falta aquesta coherència, és a dir, que toqui tots els aspectes com una formació molt genèrica. He tocat el tema de col·laboracions, he tocat el tema de confirmacions de coneixements, preguntes sense resposta. Aquesta sí que me la deixo comentar. Quina és la clau que porta a no deixar aprofitar l'energia dels camps erms, que facilita la importació d'energia bruta d'arreu, que impedeix treballar els joves capacitats mentre hi ha manca de treballadors. És a dir, què porta això? Qui són els responsables d'això? Qui pren les decisions? Perquè això, si queda amagat, doncs serà molt difícil
que només ho comentem entre nosaltres, no? Què s'hauria de fer, què s'hauria de fer? No. Donem respostes a aquest tipus de preguntes, no? I el d'avui, intentem un resum, és que cal conscienciar els que decideixen, cal reduir la despesa energètica del turisme, el Congrés ha creat sinergies, cal un model democràtic i participatiu ben format, concentrar la informació de les bones pràctiques, els efectes de la participació ciutadana no podran ser determinants, però sí que cal que existeixi, i la participació d'avui ha sigut molt ampla i fructífera. Bé, això són apuntes que anem fent sobre la marxa. En tot cas, sí que m'agradaria molt que la Societat Catalana de Tecnologia assumís que, diguem, la responsabilitat de donar cultura en aquesta formació energètica que va des dels joves fins als molt grans com jo. És el nostre desig, Quim. Doncs perfecte, eh? Perfecte. Em sembla que això és essencial i que ho pot fer-ho i que pot fer-ho molt bé la Societat Catalana de Tecnologia. I em sembla que si fem això haurà sigut un èxit d'aquest congrés. Molt bé. Moltes gràcies per la vostra contribució, pel temps que hi heu dedicat i per, diguem, l'educació dels punts que discrepem en aquests moments. Doncs la virtualitat ajuda que ningú arribi a les mans. En tot cas, arribarem al teclat, que això ajuda molt. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies. Fins aviat, quan treballem això que hem decidit fer. Sí, jo fa anys que sento el Quim dir aquest és el darrer CoEnercat que faig, des que el conec, i porta 8. Per tant, el 9è CoEnercat tornarem a reprendre. Malauradament tornarem a treure alguns temes que no haurem resolt. Esperem que alguns podem dir el darrer CoEnercat això va sortir i ho hem resolt, però us emplacem aproximadament d'aquí un any al 9è CoEnercat per seguir parlant i debatent, arribant a les mans el debat, el que calgui, per resoldre-ho.